Bona tarda, com va? Aquí comença l'Enjoc, el programa de l'esport català, amb tots els resums de la jornada, protagonistes, i també, bona tarda, Anna, partits en directe. Bona tarda, sí, com sempre, tindrem dues retransmissions, una a partir d'un quart de cinc de la tarda i una a partir d'un quart de set, a més de, com deia el Toni, amb tots els directes que hi hagin al llarg d'aquesta tarda. Ens centrarem, però, en les dues retransmissions que veurem íntegrament al llarg d'aquesta tarda aquí a l'Enjoc. Comencem per la d'un quart de cinc de la tarda, el partit de la Parlem de la Hockey Lliga Iberdrola. Aquest duel de la setena jornada entre el líder Grip Mataró i el Sant Cugat. Els dos arriben, podríem dir, amb igualtat de condicions a la zona mitja de la classificació. Un Mataró que suma 9 punts davant d'un Sant Cugat que en suma 8. 3 victòries pel Mataró, 2 pel Sant Cugat. Per tant, les coses molt ajustades. Veurem el Jaume Parera i León qui s'emporta la victòria a partir d'un quart de 5 de la tarda. Com dèiem, això, un quart de 5 de la tarda, i a la tarda, més enllà, tindrem bàsquet. Quan passin uns minutets a les 6 de la tarda, serà el moment del bàsquet de Lliga EVA del grup CA. Veurem un partit, un duel de la part baixa. Dos equips amb moltes necessitats de victòria. Aquest Martorell Joventut de Badalona, de fet, arriben amb un balanç de només una victòria i 4 derrotes. Això sí, tots dos equips venen de guanyar la setmana passada. Per tant, duel de necessitats a partir de les 6 de la tarda aquí en directe a l'Enjoc. I també estarem pendents d'un altre partit de bàsquet. Sí, però aquest no veurem tot sencer aquí a l'Enjoc, sinó que anirem fent connexions al llarg de la tarda per saber què passa des de Salt, en aquest duel entre el Salt i el Cesti. Començarà a un quart de cinc, és el mateix grup de Lliga EVA, en aquest grup CA. Veurem què passa amb dos equips, un Salt que suma 2 victòries i 3 derrotes davant d'un Cesti que suma 3 victòries i 2 derrotes. Anirem connectant amb els companys de Televisió de Girona, amb Pitu Anaya. Del bàsquet al futbol, aquest migdia, el partit que veiem cada diumenge a les televisions locals i també a la xarxa Més. Avui hem tingut partit de segona federació. En aquest partit, victòria de l'Europa per 2-0 contra el Terrassa, una Europa que guanya tot a casa el Nou Sardenya i avui ha sumat la victòria en aquest duel català de la segona federació per continuar l'Europa a la part alta de la classificació. De fet, el conjunt de Garenc s'ha quedat amb un home menys a la primera part per l'expulsió en aquesta jugada de Neskens. D'aquest servei de falta ha vingut el primer gol escapulat, el primer gol de l'Europa, i molta tensió perquè, veureu, és un golaç per rascaire, xuta la pilota Àlex Pla, la clava. El gol de l'Europa i ja la represa Cerveti, que podria haver ampliat la diferència des dels 11 metres, el penal, xuta, i Marcos Pérez, el porter del Terrassa, que ha evitat que entrés el gol. I ja el tram final, passada Javi Eslava a l'interior de l'àrea i Adri Jané, que ha fet el 2-0 definitiu. L'Europa se situa tercer provisionalment a només un punt de líder, el Lleida. El Terrassa, de la seva banda, queda un punt per sobre del descens. L'hem treballat bé el partit, sabien les nostres virtuts. La primera part ells potser han estat més còmodes, ens ha costat una miqueta més agafar aquestes segones jugades i tenir una mica més la pilota, però sabíem que el Terrassa ens posaria les coses difícils. Per tant, tota la segona federació, com tu dius, és difícil, tots els partits són difícils, i crec que s'ha de donar valor a com hem iniciat, a com estem sumant partits. Hay una jugada que cambia el partido, ¿no? Creo que estábamos bien, que entramos bien en el partido, creo que estábamos con pelota cómodo, sin pelota no nos estaban generando mucha, no nos estaban generando nada. Hay una jugada que cambia el partido y al final, con un hombre menos en un campo tan complicado como este, al final se nota y bueno, nosotros lo hemos notado. Victòria clara de l'Europa per 2-0 contra el Terrassa, i aquesta tarda també a l'Enjoc seguirem amb connexions. Estarem pendents d'un partit de la tercera federació, el Xevi Ramon, el Maresme, aquest Vilassar de Mar, Unió Esportiva Olot. Compte que l'Olot vol recuperar ser líder en solitari, i això sí, visita un dels equips més en forma de la categoria, un Vilassar de Mar que està lluitant per la zona de play-off d'ascens. Serà a partir de les 5 de la tarda, connexions amb els companys de TV Mataró. Del futbol a l'hoquei sobre patins, aquest cap de setmana estàvem molt pendents de la Champions masculina. Aquí teníem 5 equips catalans i ja sabem els que superen eliminatòria, els que superen ronda. De fet, tenim aquí el quadre, equips eliminats, l'Igualada i el Noia, que han caigut eliminats en aquesta segona fase i, per tant, ara passaran a disputar la Europa Cup. I, en canvi, bones notícies per 3 equips. Bones notícies per Calafell, Reus i Lleida. Els 3 acaben passant a la següent fase de grups, ja la definitiva, on entrarà en joc també el Barça. Per tant, tindrem 4 catalans en aquesta fase de grups ja de la Lliga de Campions. I, com dèiem, Igualada i Noia, que
baixen a la Eurocup queden repescats. Un Lleida que s'ha jugat a l'accés aquest migdia necessitava només un empat per acabar-se classificant. Finalment s'ha portat la victòria davant el Noisy Le Grand per 4-1. L'Eva Cortijo de Lleida Televisió ha estat seguint el que passava en aquest partit i ens apropa les valoracions de Sergi Folguera, Sergi Duc i Nico Ojeda. Doncs aquí a l'11 de setembre s'ha viscut una jornada històrica i és que per primera vegada el Finques Prats Lleida es classifica per la fase de grups de la Champions. Els lleidatans han quedat segons al seu grup amb el Porto com a líder d'aquest grup i han quedat fora els dos equips francesos, el Noisy i el Cutras. Tenim protagonistes amb nosaltres. Abans que res, el capità del Finques Prats, Sergi Duc. Ja ho dèiem, fita històrica, que és el primer que se't ve al cap ara? Bé, el primer és el bueno, és un somni fet realitat, no? Des de petit somies amb jugar al primer equip de Lleida i aconseguir aquesta fita doncs, com a capità i com a persona també, a part del Sergi de la ciutat, doncs és molt especial. Què és el que has viscut amb més intensitat de tota aquesta fase? Perquè començava molt bé, amb un empat amb el Porto, que parlàvem divendres, i clar, tothom estava meravellat amb aquest empat. Sí, sí que és cert que l'empat amb el Porto va ser un resultat molt bo, però al final sabíem que els dos partits que ens permetien que la classificació serien el dissabte i el diumenge contra els dos francesos. Penso que avui ha estat un partit molt dur, més dur que ahir. Ells també venien d'ahir contra un partit contra el Porto, però penso que no va ser massa físic. Nosaltres vam tenir el divendres un partit molt dur físicament i dissabte també ens va costar bastant. Per tant, penso que avui ha sigut un partit difícil, però l'hem sabut treure endavant. Doncs moltes gràcies, Sergi. Parlava el Sergi mateix d'un altre dels jugadors, que ell és un dels que continua. Una de les novetats és Nico Ojeda, que s'ha reivindicat en aquesta competició. Nico, lo hemos dicho todos los tres partidos. Vaya sangre fría y vaya torneo que has hecho. Sí, sí, por suerte, bueno, se dieron los tres resultados que estábamos buscando, supimos competir, pasamos la fase y bueno, sí, al momento de tirar una directa, hoy toco, este fin de semana toco que entre, a veces toca que no, pero bueno, ahora entró y sumó para el equipo. Si tuviéramos que escoger un MVP, que no lo hacemos, serías tú, no solo por los goles, sino por las aclamaciones del público, te has puesto a todo el público de Lleida en el bolsillo. Bueno, yo creo que la afición es muy importante para nosotros, pero bueno, yo creo que el MVP es todo el equipo, aparte fuimos todos los que trabajamos, algunos hacen los goles, otros defienden, pero bueno, todos hacemos lo mejor para que el equipo salga adelante. Decías, tienes como una leyenda negra, que no te quedas dos años en el mismo equipo. Quizás sea Lleida la primera vez. Sí, puede ser. Bueno, esto veremos. Yo creo que es un principio de temporada. Yo creo que de a poco vamos a ir creciendo, pero bueno, esto se verá más adelante. Ahora toca competir y pensar en lo que viene, lo que es el miércoles, que es la Liga. Pues muchas gracias, Nico. Buena temporada. Y parlem amb un altre dels jugadors que és emblema d'aquest equip, que porta des de les categories inferiors, que també és molt aclamat pel públic, sobretot per la gent de la base. Sergi Folguera, com ho has viscut i amb què et quedes? Bueno, crec que ha sigut un cap de setmana que hi ha hagut moltes emocions a flor de pell, no? I bueno, ens quedem amb tota la gent que ha vingut al pavelló aquests dies a animar-nos, a donar-nos suport, i sobretot amb aquest equip i aquest grup humà que tenim aquest any, que bueno, veiem que tot remega en la mateixa direcció. De moment hem complert un dels objectius que teníem, però això no acaba aquí, no? Per tant, ens toca seguir i continuar treballant perquè volem fer més coses encara. És el que t'anava a dir, l'any passat fora de les Champions pel gol a Beraix, la revenja està servida? Sí, és veritat que l'any passat va ser una pena no poder estar mai a la segona fase, però bueno, al final tampoc hem de veure del passat, no? Vull dir, segur que d'aquella fase l'any passat vam aprendre alguna cosa i crec que ho hem après aquest any i considero que hem fet tres partits molt serios, també la primera fase, i això al final es veu aquí bueno, amb aquestes tres, bueno, dos victòries i un empat que ens permet per primera vegada pues, passar a la Champions, que per un club com Lleida és realment molt important i que si la primera vegada pues, té molt de mèrit. Escolta, ja en parlarem a partir de demà, es fa el sorteig a les 8 de la tarda, però què els hi dius tu als altres equips que hi haurà amb aquests bombos? No, que quan vinguin a Lleida aquí no tindran les coses fàcils i quan anem a casa seva intentarem plantejar els partits de la millor manera possible perquè realment podem portar aquest escut arreu d'Europa i representar-lo de la millor manera possible. No? Per tant, que estiguin preparats perquè venim amb ganes de treballar i de lluitar i sobretot de no deixar escapar a cap punt. Doncs Sergi Folguera, moltes gràcies, a celebrar-ho també tu. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs ja ho veieu, les paraules dels tres jugadors del Finques Prats Lleida Llista, que avui ha fet història classificant-se per aquesta fase de grups, el sorteig demà a les 8.
Doncs moltes gràcies als quatre. Si un Lleida que ha fet història, serà per primera vegada aquesta fase final de grups de la Lliga Europea. I no deixem de parlar d'història perquè parlem ara d'un tema relacionat amb el motor que també segueix fent sempre història. Toni Bou, de nou l'hem de felicitar perquè ha aconseguit el seu 34è títol mundial de trial. De fet, el pilot de Piera aquest cap de setmana a Madrid ha encadenat el seu 17è títol mundial de trial en pista coberta. Per tant, des d'aquí, des de l'enjoc, enhorabona a Toni Bou, el felicitem. Vinga, va, és moment de marxar cap a l'hoquei, fem pausa i directe al partit. Sí, ens n'anem cap al Jaume Parera i León de Mataró per veure aquest duel de l'hoquei Lliga Iberdrola, setena jornada, Mataró davant Sant Cugat. Desendollant carregadors i llums en stand-by, estalviaràs fins a un 7% a la factura. T'ajudem a estalviar sigui quina sigui la teva energètica. Naturgy. Bona tarda, salutacions des del Jaume Parera, salutacions des de Mataró. Benvinguts a la setena jornada de la Hockey Lliga Iberdrola femenina. Avui el duel entre el líder Grip Mataró i el Solideo Sant Cugat. Darrer partit d'aquesta setena jornada, darrer partit d'aquesta jornada. Avui un partit que viurem amb moltes ganes, dos equips de la zona mitja, un partit que viurem amb Marlena Rubio, jugadora del Manlleu i que és de ben a prop d'aquí de Mataró. Bona tarda, Jordi. Partit molt... Ho comentàvem abans, abans aquesta prèvia que fem xerrant una mica. Un partit amb molta igualtat, perquè són dos equips que els separa un punt, que estan allà a la zona mitja i que, per tant, doncs, òbviament, haurem de veure com respiren maresmenques i vallesanes. Sí, jo crec que pot ser un partit molt divertit, on estarà molt ajustat, jo penso, i al final els dos equips estan a un lloc molt similar a la classificació i a veure quina sorpresa ens donen avui. Haurem de veure quin equip avui surt victoriós. Òbviament, aquest Jaume Parera, tu el coneixes, és un pavelló on costa guanyar. Sí, sí, la veritat és que els equips que normalment venen de fora diuen que és una pista complicada. A mi personalment m'encanta, al final és la pista on he crescut. Però sí, sí, diuen que és complicada i bueno, mira, un punt a favor pel Mataró. Veurem si sap aprofitar el factor pista. Precisament, ben a prop tindrem de la pista, tindrem la Júlia Montfort, companya de Televisió de Mataró. Júlia, què tal? Què tal, companys? El que dèieu, Dos equips amb resultats molt semblants. Han perdut tots dos contra el Vilassana, han guanyat contra l'Alcobendas i el Cerdanyola. I aquí ve la diferència, el Mataró ha guanyat contra l'Igualada i el Sant Cugat i ha empatat. Doncs així estan les coses. Un Mataró que li va costar començar, de fet porta 3 victòries i 3 derrotes, l'equip maresmenc, el conjunt del Sant Cugat, que té un puntet menys i que ha guanyat 2 partits, n'ha empatat 2, n'ha perdut 2, per tant, com dèiem, tot molt igualat. Nosaltres anirem de seguida ja a repassar les alineacions, a repassar les protagonistes que jugaran aquest partit que està a punt de començar, amb aquest Jaume Parera, començant per l'hoquei Mataró, que sortirà per part d'Oriol Perarnau, el seu tècnic, amb Paula Lladó sota pals, i després amb Nina Almirall, amb Olga Joanola, amb Aina Lleonart i Farners Prat. Pel que fa a la banqueta, Marc Parés, Ariadna Martínez, Carla Naranjo, Tais Pérez i Vinyet Juncà, doncs, esperaran els seus minuts des de la banqueta. En aquest inici, pel que fa al Sant Cugat, de Beto Borregan, doncs sortirà a la porteria amb Carla Batlle i després en pista Andrea Massons, Txell Jimeno, Alban Bros i Ariadna Avilés. Esperaran el seu torn Laura Porta, Maria Just, Laia Paredes, Anna Martín i Iratxe Candal. Com dèiem, Beto Borregan, entrenador d'aquest Sant Cugat, en Oriol Perarnau, entrenador del Mataró, i tots a punt perquè comenci el partit. Arbitrarà Sol com un mussol en Jordi Reverter. Una d'aquestes coses que encara no entenem, perquè hi ha jugadores que juguen a Nacional Catalana amb aquests dos equips, que juguen dissabte o diumenge amb dos àrbitres, i quan juguen a Hockey Lliga ho fan només amb un àrbitre. Una d'aquestes incongruències que té l'hoquei patins.
Sí, és algo molt curiós perquè jo, per exemple, fa unes setmanes vaig anar a veure el Palau Manlleu de Nacional i, ostres, em vaig quedar sobtada que hi haguessin dos àrbitres. Sí, sí, hi han dos àrbitres a la màxima categoria de l'hoquei femení català, però en canvi a l'hoquei lliga, la màxima categoria estatal, doncs només n'hi ha un, una cosa que, òbviament, segurament s'haurà d'anar revisant perquè ja portem dient temporades, l'hoquei femení potser fa uns anys sí que amb un àrbitre el podies arbitrar d'aquella manera, però jo penso que ja l'hoquei femení ha evolucionat prou com perquè necessiti sí o sí dos àrbitres sobre la pista. Totalment, totalment d'acord. La veritat és que crec que s'ha vist clar que també hi han molts gols no pitats o que a vegades, doncs clar, un àrbit sol no pot veure i és lògic. Jo també penso que se n'hauria de tenir dos. Veurem què passa, això ja són coses federatives i òbviament no entrarem aquí. Mentre veiem doncs, ja els jugadors preparats, només falta Carla Batlle, que vagi sota pals, que vagi a ocupar el seu lloc a la porteria del Sant Cugat, i de seguida doncs, començarà aquest encontre de la setena jornada de l'Hockey Lliga Iberdrola, servirà de centre al Sant Cugat, ho fa Txell Gimeno buscant el Vambrós, comença a moure's la bola el Jaume Parera, comença a moure's la bola aquí a la xarxa de comunicació local, on com sempre us portem a l'enjoc l'actualitat de l'esport català. Ataca el Sant Cugat, la bola per darrere la porteria, primera falta sobre Andrea Massons, no, falta d'Andrea Massons, precisament la jugadora del Sant Cugat, falta que ha xiulat Jordi Reverter, es vola pel Mataró. No sé què t'esperes d'inici, si penses que qui penses que portarà la veu cantant, quin equip dominarà el joc, no sé si penses que potser el Sant Cugat, ja ho estem veient, no? Està buscant porteria ràpid contra el primer llançament que intentava Andrea Massons, el Mataró a córrer molt, a pressionar molt, a sortir a la contra, què t'esperes? Bueno, jo crec que tots dos equips comencen amb un cinc inicial bastant equilibrat, vull dir, hi ha jugadores que potser són més defensives i altres que són més atacants, però, bueno, de moment el Sant Cugat veig que ha començat molt fort, el Mataró també ara ha recuperat ràpid, però, bueno, potser el Sant Cugat crec que portarà així en principi el partit una mica, però després el Mataró, si ho fa bé, també serà molt de tu a tu. Haurem de veure. De moment, primer atac llarg del Mataró, que prova el llançament, aturada de Carla Batlle i recuperació del Sant Cugat. Mirant de creuar la divisòria, Txell Gimeno. La bola a mitja pista, intenta atacar Andrea Massons, banda dreta, avança, la vol penjar al segon pal, no hi ha arribat. Txell Gimeno acaba recuperant Farners Prat, la bola a un raconet, ha llançat a la tanca, que va sortint bé, Nina Almirall, la passada per Olga Joanola, que ha d'aturar-se, havia tapat bé la defensa del Sant Cugat, torna a començar des del darrere, amb Aina Lleonard, la seva capitana, buscant a Nina Almirall, aquesta per Olga Joanola, de nou a mitja pista, Nina Almirall, tocant i tocant, el Mataró mirant de trobar el moment per atacar el Sant Cugat, que de moment espera, ha d'intentar fer jugada personal, se la van duent com pot Nina Almirall, la bola un raconet, acaba enrere per Olga Joanola, que marxa bé de Txell Gimeno, el llançament ja s'acabava el temps de possessió, recupera el Sant Cugat, compta la pèrdua, Joanola a la frontal, acaba quedant-se'l al Sant Cugat i ara mira de córrer Txell Gimeno, ella contra el món, aixeca, pica, talla. El Mataró recupera el Sant Cugat. Sí, veiem que tots els equips són molt verticals de cara a porteria. Bueno, ja crec que deuen haver hagut unes quantes ocasions i molt bé per part de tots els equips. I els dos equips que es queden a pressionar, Quan, sí. quan perden la bola, tornen a estar allà per mirar a recuperar ràpid. Sí, i tots dos equips també tenen, bueno, pel que veig, juguen com en circulació de 3 aquí a mitja pista i després intenten entrar cap a dins. Servirà el Sant Cugat, la bola d'Ambrós, buscant a Txell Gimeno, que patina enrere, la deixa per Andrea Massons. Aquesta amb curt per Ariadna Avilés, de nou Ambrós, Avilés, que se la queda, mira d'entrada nou pel carril de la dreta, té espai, busca la passada interior, ha tapat bé Farners Prat, mira de sortir, però Olga Joanola marxa bé, continua Joanola, la passada d'interior a l'àrea, Nina Almirall, enrere per Aina Lleonard, Lleonard al segon pal, no troba ningú, recupera el Vambrós, compta la recuperació de nou de Lleonard, acaba apareixent Andrea Massons, recupera pel Sant Cugat,
La possessió per Alba Ambrós. Defensivament, els dos equips estan molt bé, Jordi. Sí, ara compta que ve Alba Ambrós. També és veritat que els dos equips tenen jugadores que encaren, que miren de buscar l'1 per 1 i de moment se n'estan sortint bé pràcticament en totes les ocasions. Sí, totalment. No se pensen dues vegades abans d'encarar la porteria. Ara surt bé Farnés Prat buscant Olga Joanola. Aquesta enrere per Nina Almirall. De nou Joanola aturant-se, marxant bé. D'Ariadna Vilés s'atura amb un raconet de pista, torna a mirar enrere, on té ben oberta Nina Almirall, que abans de creuar la divisòria prova el llançament. Recupera Andrea Massons, que surt per l'esquerra. L'acompanya Txell Jiménez a l'interior de l'àrea. No ha pogut arribar aquesta bola. Ara compta de nou. Torna a sortir Nina Almirall. Bona recuperació d'Ariadna Vilés, que torna a posar la directa. Torna a encarar. Vol aixecar i picar. Supera Aina Llaunar. No acaba de trobar porta. Possessió de nou pel Mataró. Bona jugada personal, però, d'Ariadna Vilés. Molt ben intentat. Moment... Hi ha hagut dues possessions de llargues, la resta un altre Ambrós, el llançament i ha sortit alt. Tenia el segon pal preparada Txell Jimeno, la recupera de nou al Mataró. De moment els equips, possessions curtetes, buscar sí. Porteria ràpid. Sí, sí, als dos equips els hi agrada molt les contres. De fet, quan jugues contra ells, una de les coses que més pateixes és que no t'agafin en una contra, perquè al final podria ser un dels seus punts forts. Juga i ataca de nou el Mataró. Olga Joanola per l'esquerra, buscant la passada cap a Farnés Prat, que l'envia enrere per Nina Almirall. Almirall, Joanola, acaba recuperant el Bambrós. Andrea Massons, que l'acompanya, es frena, se la queda Ariadna Vilés i ataca el Sant Cugat. Sembla posar una mica de calma. De moment, Júlia, no sé com ho estan visquent els entrenadors, però... Doncs mira, just aquí al costat tinc Oriol Perarnau, l'entrenador del Mataró, i no para d'apuntar-se coses a la seva pissarra per quan hi hagi un temps mort, doncs explicar tota i fer les correccions que calgui a les seves jugadores. De fet, acaba de demanar fa res temps mort, per tant, de seguida hi haurà temps mort demanat per Oriol Perarnau. Que segueix apuntant coses, eh? Sí, no para amb la pissarra. Faltarà espai. Ara compta de primeres. Intentava Aina Llaunar, bola alta. I, per tant, hi haurà temps mort. I anirem a escoltar què diu el tècnic del Mataró, Oriol Perarnau, que és qui ha demanat aquest temps mort. De moment, 0-0 el marcador. A veure, vaig pel final. La primera cosa, tenim alguna pressa? Tenim alguna pressa? És que no cal ni que em respongueu. No tenim cap pressa. No ens interessa córrer calles. És un equip, i ho hem dit tota la setmana, es nodreix dels errors del rival. Si juguem a sortir, que en duri 3 segons la possessió i que ens pillin contres, doncs ens passa això. Ens han pillat dues vegades, que no ens cal. No ens cal. Això, el primer. El segon, el tema de fixar dalt. És la clau, és que fixem a dalt i ens regalen la pilota. I necessitem això, vale? Tercera cosa, el tema de les marques. La Farnés té la marca assignada de l'Ambrós. Si se li escapa, salta l'ajuda. Però no ens quedem com que no és la mia, me da igual. Vale? Vale? I l'altra cosa, si estan obertes sí que hi ha 3-1. Però normalment estan tanquedetes, per tant, intentem treballar a primera porta, però a mitja pista la bola ha de córrer. Si controlem i circulem sense fer passes ràpids, no hi ha res, vale? Sí, va. Doncs les paraules d'Oriol Perarnau, em quedo amb l'inici que ha fet, i és que el tenim pres, portem 6 minuts de partit, però una miqueta més, i sembla que en faltin 6 per acabar, perquè estan els dos equips anant i venint tota l'estona. Sí, crec que aquí l'Oriol ha fet molt bé en donar un punt de pausa, crec que les seves jugadores ho agrairan, i també molt bones paraules per part seva, molt com de tu a tu, i crec que els podrà fer bé. Veurem si les jugadores i si els equips es calmen. De moment és el que demanava Perarnau. No sabem què ha demanat Beto Borregan, el tècnic del Sant Cugat, però haurem de veure com evoluciona el partit. De moment ataca el Sant Cugat amb Alba Ambrós, Andrea Massons, Ariadna Vilés, que avança, té 3 jugadores al davant, l'envia per Ambrós. Ambrós pel centre, l'acaba penjant, talla ben in el mirall, recupera el Mataró. És curiós, Jordi, perquè la mitja dels dos equips és molt similar. Vull dir, tots dos són equips molt joves i amb molt de potencial.
Molt joves, 17, 18 anys? No, bueno, potser el Mataró és una mica més jove en comparació al Sant Cugat. Sant Cugat potser mitjana d'entre 20 i 22, 23, però, bueno, que poden donar molta guerra a la Lliga. I tant. Aquest, a més, és el que Mataró, amb jugadores que fa anys que juguen juntes, que van pujant de base, que han anat guanyant campionats a mesura que han anat pujant. Sí, tot això són experiències i a l'hora de la pista de jugar es nota molt el feeling que tens amb les teves companyes, com et portes fora de la pista. Tot això influeix molt a l'hora de jugar. Ataca Lleonard buscant a dins el mirall. El mirall enrere. Sí que és cert que ara sembla que el Mataró va una mica sí, més relaxat, no tan revolucionat. Sí, sí, es nota perquè ara està portant més el pes, potser. Sí, sí. La bola ara que l'acaba recuperant Andrea Massons. Mira de sortir el Sant Cugat des del darrere, pressiona Farners Prat, la bola endavant. Controla Txell Gimeno buscant el Bambrós. Massons creuant la divisòria, buscant de nou Ariadna Avilés. Primer canvi, comptarà la passada no ha set bona. Acaba recuperant Lina Almirall, buscant a Lleonard. Lleonard que l'acaba rematant. Ben col·locada Carla Batlle. Disposació de nou pel Mataró. Atacant per la dreta, buscant Olga Joan. La passada interior, la rematada alta de Farners Prat. Serà possessió pel Sant Cugat. Un Sant Cugat que ha fet el primer canvi. Ha donat entrada a Maria Just. És precisament qui té la bola. La Maria Just, cada moment ataca, mirava de fer-ho per l'esquerra, ha hagut de rectificar, enviar-la enrere, i juga ja el Sant Cugat, amb Just, a mitja pista, per al Bambrós. I ara qui mou banqueta és Oriol Perarnau. Hem d'efectuar els primers canvis. El Bambrós, que ataca per l'esquerra, se'n va un raconet de pista davant seu. Aina Lleonard, trepitjat. Entenc que l'àrea del porter, Ariadna Avilés, i serà possessió pel Mataró. Tornarà. Primer canvi entre Carla Naranjo, substituint el Olga Joanola. Doncs Carla Naranjo en pista, recuperació de nou del Sant Cugat, i vola per Maria Just, buscant Ariadna Avilés, que està amb el Bambrós. Bambrós, de nou per Maria Just, mirant, d'entrar per l'esquerra, Ariadna Avilés, dins l'àrea, fent de boia, Txell Gimeno, aixeca i pica, la bola allà dins, cau. Txell Gimeno acaba recuperant Nina Almirall. Bona defensa del Mataró, amb ajudes, si una no ha pogut arribar, ha arribat l'altra, molt bé. Ara compta Nina Almirall, que bé ho fa, marxa de dos, es planta dins l'àrea, acaba recuperant el Bambrós, intenta sortir ara la del Sant Cugat, Bambrós, de dreta a esquerra, la bola un raconet de pista, recupera Farners Prat, la bola per Aina Lleonard, amunt per Nina Almirall, acaba recuperant de nou el Sant Cugat. Torna a posar la directa, de nou Maria Just, encarant amb velocitat, es planta ja darrere la porteria i un altre cop Txell Gimeno, que entén Jordi Reverter, que ha tornat a trepitjar l'àrea de la portera. Sí, em sembla, Jordi, que això s'està cada vegada animant una mica més. La bola un raconet. El Bambrós que recupera. Continuen havent-hi molts errors no forçats, podríem dir, dels dos equips. Sí, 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 totalment. Que al final són equips que, és el que he dit abans l'Oriol, s'aprofiten dels errors dels altres. I només que, mira, tinguis més encert i les acabis posant, és el que marca la diferència d'un partit així, on ha estat superigualat. Té la bola al Mataró, mirant de sortir des del darrere. La bola per Ariadna Martínez, que està per Naranjo. Aina Lleonard, que controla la capitana al cercle central, busca la passada per la banda esquerra, amunt per Ariadna Martínez, aquesta enrere, Farners Prat, banda dreta, el bloc i continuació, Naranjo, bona aturada de Carla Batlle. Molt bona ocasió ara del Mataró. Ho ha fet molt bé aquí, Carla Naranjo. Sí, sí, el passe també ha estat molt bo, molt bona visió de joc. Ara patint el Bambrós, que l'envia enrere. Avilés, que aprovarà el llançament. El Guà, compta la bola a l'interior de l'àrea. Regina no troba porta. Txell Gimeno, després de l'aturada de Paula Lladó.
La recupera de nou el Sant Cugat. Recupera ràpid, ara el Van Bros, que es va animar, la deixa Berxell Jimeno enrere per Maria Just. Aquesta toca Marianna Avilés. Avilés per al Van Bros. Està el Sant Cugat mirant de replicar l'ocasió clara que ha tingut Carla Naranjo. Intenta Ariadna Avilés, marxada a Lleonard, se la queda Naranjo amb la bola, pressiona Maria Just, continua Naranjo, vol trepitjar i la deixa amb un raconell, Lleonard enrere, la passada per Tais Pérez, que ha entrat en pista. Pérez, que encara, Txell Jimeno, l'envia enrere per Lleonard. Lleonard que llença, aturada de Carla Batlle. Ara el Mataró està tenint ocasions que qualsevol podria entrar, la veritat. Bueno, podria marcar la diferència. Sí, està començant a arribar de manera seriosa a la porteria de Carla Batlle, que la comencem a anomenar. Sí, exacte. Crec que ara el Sant Cugat potser se'l veu una mica més patidor aquí. La bola per la banda esquerra, Maria Just, la passada, anava un pèl tubeta i ha arribat el Van Bros. Van Bros que encara pressiona Naranjo, ha de tornar-la a buscar al cercle central, Txell Jimeno, la bola per Maria Just, patinant, buscant rectificar, posa l'estic Carla Naranjo, recupera Avilés, la recuperació del Mataró, compta Naranjo, de dreta a esquerra, bola interior, Tais Pérez, quina aturada de Carla Batlle. La bola serà per Avilés, falta. Demana temps Beto Borregan. Doncs va, anirem a escoltar el tècnic del Sant Cugat, que acaba de demanar temps mort, a veure què li diu a les seves. Cuidado, cuidado la jugada de ellas, el blue lateral, ya lo hemos cubierto dos veces, ¿vale? Tengo que estar la ayuda y aquí tienes que hablar. Esta no puede entrar. Si me bloquea a mí la Andrea, yo tengo que meterme por delante y hacer pantalla para que no reciba ella. Y si no, cambiar. Pero lo que no puedes es que oye dos veces por aquí a lo tonto. Un tiro, ¿vale? Un tiro. Es el peligro que he hecho en el vestuario, ¿eh? El tiro y los bloqueos laterales. No hay ninguna cosa más, ¿vale? En ataque. Como ha hecho la María, abrís la pista. Cuando jugáis bien, cuando os abrís la pista y os que encontráis, llegáis a portería, tranquilas, ¿vale? Los disparos están siendo peligrosos, ¿de acuerdo? Los rebotes también, tranquilas. Aquí me paro. Habéis entrado tanto tú como la Andrea y tú ahora, ninguna ha frenado. Coño, sacarla porque se van muy abajo las cuatro y aquí ya tenéis el tiro, no tenéis que correr tanto. Estamos comiendo el espacio. Claro, y ya lo tenéis aquí, disparar, una aquí, otra aquí y otra aquí. No tenéis que comer espacio, ¿vale? No bajéis aquí atrás, ¿eh? Doncs Beto Borregan, un primer ajust defensiu d'aquests blocs que ha creat el perill, la jugada de la Carla, que ha aturat molt bé la Carla Batlle, i òbviament, doncs, ha mirat, sobretot, ajustos amb atac, per mirar d'aprofitar el perill. No acaben d'arribar clar. Sí, Jordi, jo crec que en Beto ha fet molt bé en demanar el temps, perquè també se'ls estava revolucionant una mica el partit, jo crec, del que no volien, i el Mataró els estava arribant bastant clar i ha fet bé en frenar-ho, i ara, doncs, torna a començar. Ara ho intentava Maria Just, el llançament, ha tapat, acaba recuperant Marc Parés, que l'envia amunt, la bola per Ariadna Martínez, la mitja volta l'acaba traient... El Sant Cugat ataca amb Maria Just, la bola enrere per Alba Ambrós. Ambrós que encara amb velocitat, Nacho Tais Pérez del llançament. Etapa Carla Naranjo, la bola serà pel Sant Cugat. Ha entrat en pista Anna Martín del Sant Cugat. Ara descansa Ariadna Avilés. Van fent canvis els dos entrenadors perquè portem, doncs, pràcticament 14 minuts, 13 i mig, i està sent d'un ritme molt alt aquest partit. Sí, Anna Martín també, que és una jugadora molt interior, jo crec que ha fet el canvi per l'Ariadna Avilés, perquè al final les dues ocupen això el mateix lloc, de potser més interiors, i està bé així. Sempre tenir un referent al mig és molt important, perquè la majoria d'equips en falten. Sí. Ho comentem, que desapareixen. Ara compta Carla Naranjo, buscava l'estip petit, la bola li ha quedat un pèl llarga, vol recuperar i surt el Van Bros, posa la directa, l'acompanya Maria Just, la bola interior, acaba traient-la com pot Paula Lladó, perquè entre Ariadna Martínez i Marc Parés gairebé li colen la bola a l'interior de la porteria a Baresmenca.
bona recuperació de Naranjo. Està fent molta feina Naranjo des que ha entrat en pista. Sí, sí, és aquesta feina així bruta que fan jugadores, que és molt important en l'equip. Potser no es veu tant, però, ostres, quan estàs jugant l'agraeixes moltíssim. I Beto Borregan, que demana tranquil·litat a les seves jugadores. Abans ho ha demanat Pere Arnau, ara ho demana Beto Borregan. Juga Thais Pérez per l'esquerra, la bola interior, no ha rematat Naranjo, no hi ha arribat, se la queda Maria Just, se la queda el Sant Cugat, que creuarà la divisòria. Just, que se'n va cap a un raconet de pista, ha de treure la bola, pressionen dos jugadores del Mataró, acaba recuperant Naranjo. Juga amb Bros, mirant de tallar aquesta bola. La bola d'Ambrós, amunt, cap a Anna Martín. Martín per Ambrós, Ambrós creua la divisòria pel centre, la deixa a l'esquerra. Per Maria Just, aquesta, buscant a Laia Paredes. Paredes que encara, Paredes per la dreta. Se li escapa la bola, Naranjo s'obre. Un altre jugador del Mataró que va pressionar i acaba recuperant. Era Marc Parés, la bola de nou per Ambrós. Ambrós, que encara, que ataca, li queden 5 segons, vol el segon pal, no hi ha arribat ningú, aquella bola queda morta, torna a recuperar el Sant Cugat, el llançament ha fet llisto Maria Just. Molt bona ocasió ara del Sant Cugat, veiem que comencen a arribar més i millor. Sí, aquesta era clara, no ha pogut rematar ningú el segon pal, però la passada era bona. Ara ataca Paredes, la bola per la dreta, pressionada. Naranjo i Ariadna Martínez que l'envien a un raconet de pista. Allà recuperen, però apareix de nou per quedar-se la Martín. La bola per Ambrós. Oriol Perarnau per al joc i ha demanat temps mort. Sí, perquè se li ha estat tornant a descontrolar el partit del Mataró. Sí, sí, igual que veiem abans el Sant Cugat, doncs ara és una mica al revés. Ara ataca Just, prova la diagonal, se li escapa la bola, se la queda de nou Marc Parés. Els dos equips es queden aquí dalt, a pressionar tímidament el contrari, i els dos tenen problemes per treure-la. Sí, sí, totalment. I també veiem que els racons van dos, vamos, a tope, sí, sí. I la majoria de vegades se l'emporten, la bola. Ara el Sant Cugat que se la queda, Laia Paredes, la capitana. Ara hi ha la jugadora del Mataró que ha anat al terra, l'ha tocat des del terra, mirant que no pogués jugar ràpid el Sant Cugat. I Jordi Reverter estava a l'altra banda i no ho ha vist, però se'l disculpa perquè només hi ha un àrbitre. Clar, és això, si potser hi hagués un àrbitre a l'altra banda de la pista, doncs seria més fàcil per l'àrbitre que hi ha. Al final és una feina complicada i tens molta pressió també de l'ambient on estàs. Totalment d'acord. Anem a escoltar Oriol Perarnau, el tècnic del Mataró, que ha demanat temps mort. La primera cosa, amb el tema de sortir de pressió, no estem còmodes portada de pilota. Hem dit, va de contrària, enfonsa. I això va relacionat amb el 2x1 fondos. Recuperem pilota. Està clara? Sortim. No està clara? Me la como. Me la como. No intentem fer un passe pensant que hi ha no sé qui, perquè no hi haurà no sé qui. Vale? Per tant, principi de prudència, ens la quedem. Vale? Segona cosa, ho hem dit tota la setmana, i no està passant. Amb atac, la marca de l'Avilés, a fondos. A fondos, vale? Quan estigui en pista, a fondos. Segona cosa, el tema del joc exterior, l'hem de tancar. Vale? L'estem tancant, però ens n'entra. Per tant, l'hem de seguir tancant. Amb el tema del fixar, és passet endavant. Cada vegada que perdem pilota i fixem amunt, les apretem. Si estem 2-3 metres que frenem i tornem a pujar, són els 2-3 metres que té jugadora per sortir còmode. Necessitem ofegar-se. Vale? I per última cosa, juguem a bona defensa per aprofitar contres. I les proves ho són. A la que defensem bé és quan podem córrer. Necessitem defensar, vale? Però no cada vegada que sortim és oportunitat de gol. I això tinguem-ho clar. I si hem d'estar possessions de 30-40 segons, ho necessitem. Però no tinguem aquesta pressa o aquesta ansietat. Us ho he dit tota la setmana. Resultat ajustat. Hem d'estar còmodes. Hem d'estar còmodes, vale? I l'última cosa. L'última cosa, el tema del 6, que ha sigut amb el cas de la Mar, si fem el 6 i aquesta talla, aquesta, no cal que xuti, que hi ha la penjada i és que si no, segueixo. Doncs, òbviament, ajustos en atac, ajustos en defensa i com dèiem, doncs, reclamant de nou calma amb el Mataró, perquè
es continua doncs, revolucionant. Li ha durat el descans pràcticament dos possessions. Sí, totalment. I molt bé això que ha dit l'Oriol, de que cada atac no ha d'acabar a porteria. Exacte. Que al final, a les jugadores, jo m'inclòs, ens costa molt, ostres, veig porteria, doncs acabo. I al final val més potser girar i seguir jugant i descansar una mica, perquè al final ja arribem al tram final de la primera part. Queden 7 minuts i mig, la bola parada d'Ambrós. Ambrós que prova el llançament, la bola rebotada, se la quedarà Marc Parés, se la queda el matador. Sant Cugat que pressiona dalt i la bola amunt, recupera Txell Gimeno. Gimeno a la frontal, vol trepitjar i ha tapat molt bé Marc Parés. Acaba recuperant Taix Pérez. Intenta sortir i ho fa a les mil meravelles, enganxada a la tanca. I a falta... que falta del Sant Cugat, bola favorable al Mataró. Mirant de sortir, ho ha comentat, amb el temps mort, que quan hi ha aquesta pressió, que no mirem de fer passes on no toca, si la tens, doncs la treus com pots. Sí, exacte. A vegades, ui, aquest passe... Sí, compte, no ha acabat. Molt bon passe, ara aquí de l'Aia Paredes. Sí, la toquen lo just perquè Laura Porta no pogués acabar de rematar. Ara, compte la bola, allà dins, l'acaba traient el Sant Cugat amb sang freda, la bola per la banda esquerra, i a falta venim al mirall. Bueno, ja hem dit això, Jordi, que seria un partit emocionant, i bé, ho està sent. Sí, ho està sent, i a més a poc a poc, doncs cada cop també hi ha més nervis de les jugadores sobre la pista. Sí, això que encara queda molt de partit, eh? Queda moltíssim. Sí, el marcador baixant i quan estàs jugant penses, ostres, no porto cap gol, el vull fer ja. I no, paciència. No mires que encara queda tota una part. Sí, exacte. Mira que quedes 6 i mig, ja està. Juga Olga Joanola, que surt bé de la pressió, controla, l'envia enrere, la bola per Taix Pérez. Pérez buscant la passada, un pell llarga per Marc Parés, recupera el Ambrós. Ambrós que se la queda, s'atura i haurà de sortir enviant-la per Laia Paredes. Paredes que marxa, la pressió de Nina al mirall, l'acaba perdent, recupera el mirall amb la bola interior, acaba tapant de Laia Paredes, no ha pogut arribar-hi Marc Parés. Vol sortir Laura Porta, que se l'endú per la dreta, llançament, bona aturada de Paula Lladó. Bona feina que estan fent les dues porteres perquè els hi estan arribant per part dels dos equips. Sí, i els hi arriben, els hi estan arribant poc, però quan hi arriben és molt clar. Sí, són aquestes boles perilloses que qualsevol podria entrar. La bola del mirall per Joanola. Joanola, banda dreta, patina, s'atura, darrere porta, compta, la passada per Farners Prat. No ha rematat de primeres, això li ha fet perdre oportunitat de gol. La bola de nou a mitja pista. Nina al mirall, que prova el llançament i el gol. Gol, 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 gol de Nina al mirall. Aquest llançament que ha fet un estrany, ha sorprès sí, a Carla Batlle. Ah, sorpresa, aquí tenim el llançament. Sí, ja ho hem dit, que una d'aquestes hagués pogut entrar i mira, al final ha acabat entrant. Sí, és estrany perquè llença... Crec que toquen alguna jugadora del Sant Cugat. Sembla que Laia Paredes, sí. No? Que és la que està davant, l'acaba tocant. Sí, en tot cas, s'avança el Mataró i anem a escoltar Beto Borregan, que ha demanat temps mort. I en canvi no m'acaba un puto gol, eh? Me ha cagado la madre que me parió, tío. A ver si alguna vez lo clavamos, ¿eh? La saco y algún disparo. Alguna vez, ¿vale? No está mal, ¿de acuerdo? En defensa, no bajemos el pistón. Lo he dicho en el último muerto, ¿vale? Los bloqueos. Cada vez que la dan y cortan, esto es una yayay. Si voy a fijar los cruces, cambiarlo, ¿vale? Pero tenéis que estar atentas. Cada vez que la tira, la cogéis a primera línea y es en 3 contra 2, ¿vale? Pero tenéis que estar atentas. Si bajamos en defensa, no va a acabar el segundo, ¿vale? Están más cerca de marcar nosotros que marcaré. Ya marcaré de disparo. O sea, poner los cojones aquí. Doncs Beto Borregan, molt explícit, òbviament emprenyat per aquest gol encaixat, perquè ve d'un rebot, perquè ve d'un llançament, i a més amb l'anterior temps mort ja ho ha dit, eh? Compte amb els bloquejos i amb els llançaments llunyans. I
Sí, ja ha vingut un llançament llunyà, que a més, m'he rebotat. Sí, sí, són aquestes jugades que penses, ostres, quina mala sort. Sí. Però és un dels punts forts del Mataró, aquests xuts exteriors. Bé, el que havia dit abans en Beto. Juga Laia Paredes, també deixant clar que l'equip no pot recular, que ha de seguir pressionant a dalt, que ha de defensar amunt, perquè òbviament està enrere, està molt aculat, doncs li pot generar encara més ocasions pel Mataró. Recupera Laura Porta, que ataca, la deixa a l'interior de l'àrea, no ha acabat d'arribar, Itxell Gimeno. Passada tampoc ha estat molt bona. No. Juga Andrea Massons, compta la pèrdua, i va anant al mirall. Ha tocat mentre esqueia, se la queda Laia Paredes. Acaba recuperant de nou el Sant Cugat, la bola d'Olga Joanola, que l'envia amunt i acaba recuperant de nou el Sant Cugat. Mataró, que també és d'aquells equips que pressiona dalt, que no té por, sí, i que li permet recuperar en posicions com aquesta, on pràcticament ara recuperava Aina Lleonard. Sí, és un equip molt valent, no mira qui té davant, simplement pressiona i va tot. Ara la bola, que torna a ser pel Sant Cugat. La bola a mitja pista. Laia Paredes buscant a Laura Porta. Porta amb Andrea Massons, aquesta de nou buscant a Laia Paredes, que l'envia a l'interior de l'àrea. L'hava de tocar mínimament Txell Gimeno, la bola allà un racó, la bola de Paredes per Massons. Massons, que prova el llançament, li ha sortit alt. La bola que se la queda Aina Lleonard, vol recuperar, llançava Txell Gimeno, és bola de nou pel Mataró, compta, volia sortir ràpid, i arribarà Andrea Massons, recupera el Sant Cugat, Massons que trepitja i a la penja, buscava el primer pal, ha tapat bé, i recupera Farnés Prat, compta la sortida ràpida, Lleonard dins l'àrea, gol, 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 marca Aina Lleonard, quina contra del Mataró, que ben tirada, 2-0, 3 minuts pel descans, marca el Mataró. Sí, és el que parlàvem abans, aquesta afinitat dels passes, de la complicitat, aquí al final s'acaba veient. Aina Lleonard, que marca el quart gol en el que va de Lliga i segueix sent la màxima golejadora del Mataró. 2-0. Sí que ara veiem que el Sant Cugat estava patint més desajustos en defensa, per exemple aquesta contra, l'han fet molt bé, però també l'Aina tenia molt d'espai per entrar. Ara gairebé a punt de marcar la porta. És veritat que jugar al ritme que juga el Mataró, sí, és molt complicat. Són dues jugadores que poden estar fent això. Ara compta, veurà blava Carla Batlle. Veurà blava Carla Batlle, posant l'estic. Ha desequilibrat allà un art. Oriol Perarnau fa molt bé en rodar la banqueta, perquè al final fa que totes les jugadores donguin el màxim tota l'estona. I de fet això ho demostra també les màximes golejadores de l'equip, que estan molt repartit. Moltes jugadores que han marcat en aquesta temporada. Òbviament ara s'ha d'esperar uns segons perquè haurà d'entrar Iratxe Candal, portera suplent avui del Sant Cugat, per aquesta blava que ha vist Carla Batlle. Sembla ser que tirarà la directa l'Aina Lleonard. A veure què em sorprèn. A veure què intenta, sí, la capitana del Mataró. Anem, però, mentre esperem a Carla Batlle marxi. Mira, hi ha entrat Iratxe Candal, que va a ocupar la porteria, i Lleonard, que serà l'encarregada. Amb l'ansietat que ha tingut durant tota la primera meitat del Mataró, que pugui marxar 3-0 al descans, òbviament demostra com està sent de boig aquest partit. I Carla Batlle, molt enfadada, s'ha tret les proteccions, ha llançat l'estic.
Ostres, sí. A veure. Va, ja anirà Lleonard encara. Mira, no troba porteria. La bola que queda darrere porta i acaba recuperant el Sant Cugat. Un Sant Cugat que, òbviament, jugarà els dos minutets aquests amb inferioritat numèrica, si no encaixa. I un Sant Cugat, un Mataró que té, doncs, fins pràcticament el... quan quedin 20 segons per acabar la primera meitat, doncs tindrà superioritat numèrica. Sí, és una bona ocasió per poder marxar al descans amb un 3-0. Sí, ho aconsegueixen, clar. Sí, s'ha d'aprofitar la superioritat numèrica. Veurem si ho tenen molt o poc treballat. De moment, rodant la bola. A dalt, la bola per Joanola. La passada per Farnés Prat, ha estat bona. Mira de recuperar. Txell Quimeno, Farnés Prat, Nina Almirall, Joanola. De nou, Nina Almirall. La passada per Farnés Prat. Acaba de trobar Lleonard, que es mou a l'interior de l'àrea. Sembla que ho tinguin ben preparat, això, sí. Jordi. L'estan movent molt bé. Ara sí. Proven el llançament, aturada, ja aixeca en dalt. Recupera el Sant Cugat, que òbviament doncs, no sap com treure-la, l'acaba regalant, l'envia ben lluny i que passin els segons. Sí, totalment. Ara el Sant Cugat ha de tenir paciència i defensar bé fins que pugui entrar la seva quarta jugadora. Ara prova el llançament, Joanola, surt la bola rebotada, se la queda Nina Almirall, ja pràcticament, ja apurant el darrer mig minut de superioritat. El Mataró juga Nina Almirall. La passada de Lleonard, a punt de tallar Txell Quimeno, torna a començar el Mataró. La mou Lleonard, que prova jugada, bola interior, la rematada de Farnés Prat no troba porta, i torna el Mataró, Joanola, la recuperació, Txell Quimeno, encara llença, bona aturada, Paula Lladó. Sí, molt bé aquí, Txell Quimeno, defensant amb 3, recuperant la bola i marxar amb ella. I 10 segons ja queden, menys de 10 segons. De seguida entrarà Alba Ambrós en pista, compta Olga Joanola, segon pal, va rematant Nina Almirall, entra Alba Ambrós, Nina Almirall, buscant a Joanola, l'aturada i l'aixeca en dalt, la bola per Laura Porta. Queden 15 segons per acabar aquesta primera meitat. La bola la tindrà Laia Paredes, pressionada per dos jugadors del Mataró, que recuperen amb Aina Lleonard, que intenta marxar de 2. Se la queda Lleonard, no pot sortir de la seva pista. Final d'aquesta primera meitat, 2-0 al marcador, guanya el Mataró. Mataró 2, Sant Cugat 0. De moment, és cert que ha estat tot molt igualat, però sí que és veritat que hi han hagut punts on sobretot qui ha dominat és el Mataró, que ha tingut més arribades. Sí, al final s'ha reflexat amb aquests dos gols, és qui ha tingut més perill, potser, per la portera, la Carla Batlle, i així és. Han pogut aprofitar bé les ocasions que han tingut i s'emporten un 2-0 al descans. I com d'important és mentalment marxar vestidors amb un 2-0 a favor. Totalment. Sí, òbviament, amb aquest 2-0, les jugadores i sobretot també el tècnic estarà ben tranquil per viure i per poder donar instruccions en aquest temps de descans. Que en contrari, Beto Borregan, doncs, òbviament, haurà d'intentar doncs, capgirar la dinàmica, perquè és veritat que el seu equip ha tingut arribades, ha tingut la bola, però li ha costat. Li ha costat, doncs... De moment, encara no ha trobat el gol. Mentre veiem les estadístiques, veiem aquests 20 llançaments del Sant Cugat, només 9 a porta, 18 del Mataró, 10 a porta, tot molt igualat. Sí. I la falta directa, que ha fallat l'Aina, i que no ha pogut anotar el Mataró. Per tant, molta igualtat de moment, ho veiem amb tot el que estem veient. Veurem què passa en aquesta segona meitat, però està clar, Marlena, que de moment el Sant Cugat és el que ha de trobar la reacció, no només pel marcador, sinó també perquè l'equip trobi la tecla. Sí, ara es tracta que Beto Borregan transmeti tranquil·litat a les seves jugadores, jo penso que els digui que, bueno, que no passa res, comencen de 0, i al hockey poden passar mil coses, 25 minuts és tot un món, i sí, molta paciència.
Doncs va, nosaltres anirem cap a Barcelona i de seguida tornarem per viure la segona meitat d'aquest Mataró 2, Sant Cugat 0. Sabies que pots estalviar ajustant la temperatura de la nevera? O la del termòstat. Fins i tot desendollant els carregadors que tens per casa. Aquests i molts altres consells els trobaràs a les xarxes socials de Naturgy. Una iniciativa per ajudar-te a estalviar, sigui quina sigui la teva energètica. Segueix-nos! Naturgy. El xai és font de minerals com el fòsfor i el zinc, que ajuden al manteniment dels ossos, i també el potassi, que contribueix al funcionament dels músculs. Les millors peces per elaborar rostits són la cama i l'espatlla. És aconsellable adobar la carn, tenint en compte que com més jove i fresc és el xai, menys adob necessita. Per preparar un xai de llet, s'unta la superfície amb oli d'oliva, es sala i es frega amb all. Es poden afegir herbes aromàtiques com el romaní o la farigola i es deixa reposar una o dues hores abans de rostir. Ens veiem la setmana que ve amb més consells. Benvinguts a The Factory Barcelona, la fàbrica de talent, de tecnologia, d'innovació i, per descomptat, de Barcelona. I és que The Factory consolida Barcelona com la capital europea de la indústria 4.0, de la digitalització, de la transformació, creant a la ciutat 1.500 llocs de treball directes i 5.000 indirectes, a prop del metro, del port i de l'aeroport. I impulsada pel Consorci de la Zona Franca de Barcelona. Descans a Mataró, el Jaume Parera i León, aquest duel entre el Mataró i el Sant Cugat. De moment guanya el Mataró per 2-0, veurem què acaba passant en la segona part. Acaba així, el Mataró aconseguiria la quarta victòria consecutiva de la temporada. Nosaltres ara parlem de futbol, perquè s'aproximen les 5 de la tarda, i a Tercera Federació hi ha un partit important, el Xavi Ramon de Vilassar de Mar, el duel que enfrontarà el Vilassar de Mar, i l'Olot, el líder, el Vilassar, arriba a aquesta jornada en sisena posició, i l'Olot com a líder i encara invicta després d'aquestes primeres jornades de competició. 6 victòries, 2 empats al conjunt de Pedro Dolera. Anem ja cap al Xavi Ramon, que tenim allà l'Héctor Mar de TV Mataró. Héctor, bona tarda. Avui el líder invicta visita el Vilassar. Hola, bona tarda. Benvinguts al Xavi Ramon. Avui partit que tanca la jornada 9 entre la Unió Esportiva Vilassar de Mar i la Unió Esportiva Olot. Avui el gegant de la Tercera Federació que visita a la revelació del que portem de temporada. L'Olot, que torna a jugar com a visitant després de les seves 4 victòries consecutives. Avui pot ser la cinquena, mentre que la Unió Esportiva Vilassar de Mar ve de perdre a casa la muntanyesa. La victòria o l'empat de l'Olot serviria per recuperar el liderat que ara mateix ocupa el Tona, i la victòria vilassarenca que els faria ocupar la quarta posició. Queda res ja perquè saltin els jugadors al camp, mentre anem a fer una mica de precedent d'aquest partit, perquè és que els dos equips han perdut els seus dos grans golejadors aquest mercat d'estiu, i és que la Unió Esportiva Vilassar de Mar perd a Toni Paredes, i a l'Olot, després de baixar de categoria, perdia Ernest Forgàs. Els dos ara mateix marquen gols a la Unió Esportiva Sant Andreu. Tot i així, sembla que Marc Mas, la figura d'aquest nou davanter de l'Olot, fa oblidar els gols que feia la temporada passada a Forlès. Els dos equips són dos dels tres equips menys golejats del que portem de categoria. L'Olot, que tan sols rep 5, i la Unió Esportiva Vilassar de Mar, que tan sols també n'ha rebut 6.
També, per ser líder de la categoria, fa falta marcar gols, i és que l'Olot és un dels tres equips més golejadors ara mateix amb 13 gols. Salten els jugadors al camp mentre ja repassem les alineacions d'avui. És que la Unió Esportiva Vilassar de Mar surt amb Àlex Baño sota pals, amb el 4 Òscar Reche, amb el 5 Joel Bona, amb el 8 el capità Víctor Granero, 10 per Esteban Munterde, l'11 és per Júnior Cunha, el 12 per Joel Gómez, Gerard Batalla amb el 15, Ferran Duran amb el 18, Marc Rio 19 i amb el 21 pels gols avui Josef Saizun. Destaca la baixa del seu golejador habitual, Àlex Montalbán. I pel que fa la Unió Esportiva Olot, sortirà amb Albert Batalla sota pals, amb el 4 Roger Bernils, amb el 5 Pau Juventeny, 6 per Uri Ayala, 9 pel golejador Marc Mas, 10 per Albert Urriols, 11 Pedro del Campo, 12 Pablo Ufano, 16 Uri González, 20 David Vigas i 22 Mohamed Chaburra. Tot a punt ja per començar el partit, mentre ja fan el sorteig, i així està la cosa aquí a Vilassar de Mar. El Xevi Ramon, últim partit que tanca aquesta jornada 9, l'Olot, que pot ser el líder de la categoria, i el Vilassar, que pot donar un cop sobre la taula. Tot a punt aquí per començar el partit entre la Unió Esportiva Vilassar de Mar i la Unió Esportiva Olot. Doncs a punt de començar aquest duel de tercera federació entre el Vilassar de Mar i l'Olot. N'estarem ben pendents, anirem connectant amb l'Héctor Mar de TV Mataró per veure què passa al Xevi en Ramon. Nosaltres ara parlem de bàsquet perquè també està a punt de començar a un quart de sis de la tarda el duel de Lliga EVA, que anirem també seguint, anirem connectant-hi. Aquest partit entre el Sal i el CC del grup CEA. Anirem connectant amb Sal, amb Pitu Anaya, perquè ens vagi explicant com va el partit, però aquí en l'enjoc en directe a partir d'un quart de 7 de la tarda, una hora més tard, començarà el duel que viurem íntegrament, aquest partit entre el Martorell i el Badalona, un duel de la part baixa de la classificació que viurem aquí en directe. Serem molt pendents al llarg de la tarda, doncs, dels partits d'aquest grup CA de la Lliga EVA. No tenim temps per més, tornem ja cap a Mataró per veure el desenllaç del partit de l'Hockey Lliga Iberdrola entre el Mataró i el Sant Cugat. De moment li van bé les coses al conjunt d'Oriol Perarnau, està dominant per 2-0, veurem què passa en aquest segon temps. Doncs tornem, Anna, cap a Mataró, amb aquest Jaume Parera, on està a punt de començar la segona meitat d'aquest partit. 2-0 al descans, Mataró 2, Sant Cugat 0, i amb la sensació de que Beto Borregán ha tingut un temps de descans on ha tingut feina, segurament, perquè ja ho hem comentat abans de marxar a l'aturada del descans, doncs que l'equip ha de fer alguna cosa més perquè no li estava donant per intentar, doncs, arribar i crear ocasions a la porteria de Paula Lladó. Marlena Rubio, veurem què passa en aquesta segona meitat. De moment, però, la principal novetat del Sant Cugat serà la seva porteria, perquè sembla que Iratxe Candal es quedarà sota pals a jugar aquest segon temps. Sí, bueno, veiem que al final, quan ha sortit, ha anat bé la directa. Els últims minuts que han estat en inferioritat també ha salvat molt bé, jo penso. I bueno, suposo que Beto Borregán, doncs, ara considera que potser ha d'estar la xeta perquè potser està més segura o per provar, també. Haurem de veure com va. Òbviament, els canvis han de ser de cara a porta, que és on l'equip, doncs, ha de generar més porteria contrària, perquè és veritat que en defensa, doncs, tampoc ha patit gaire. El tram final li ha costat igualar el ritme del Mataró. Sí, jo crec que, com dèiem abans, el Mataró potser té més rotació, en el sentit que l'Oriol ha rotat més la seva banqueta, i el Sant Cugat, pel que he vist, no tant. I al final, aquests minuts de més, potser arribes com una mica ofegada. I potser és el que li ha passat al Sant Cugat, que no ha arribat bé als últims minuts de la primera part. De moment, el Mataró mirant de rodar la bola, com tenint el mirall, recupera Txell, Jimeno recupera de nou el conjunt del Sant Cugat, però el Mataró que torna a recuperar ràpid, es torna a fer amb la bola. Júlia, ha començat ja la segona meitat, i destacar la bona presència de públic que hi ha en aquest pavelló de Mataró.
Doncs efectivament, a Mataró hauríem d'estar orgullosos de tenir dos equips a Hockey Lliga. De fet, si no em fallen els càlculs, crec que som, o si només hi ha un altre equip que té els equips masculí i femení a la màxima divisió estatal, i això és el que necessita també l'equip d'Oriol Perarnau, no? Suport i afluència de públic que els ajudi com a mantenir aquesta lliga. I tant, totalment d'acord. Ara, compte que intentava recuperar Txell Gimeno. Estava fent memòria jo també, perquè quan ho has dit, deu ser el Voltregà, l'altre equip que té els dos equips de sí, màxima categoria, perquè és veritat que l'Igualada també té els dos, però són clubs diferents. O el Liceu, que sí, també hi ha els dos, però aquest any són clubs diferents, no és el mateix. Sí, jo també estava pensant en aquest cas, però clar, ara ja no. Doncs va, recupera el Mataró, un Mataró que ha sortit, podríem dir, amb el cim de gala, amb el que ha començat també d'inici Oriol Perarnau, amb Lladó a la porteria, i també, ara compta, Txell Gimeno, que intenta creuar divisòria, amb Lleonard, amb Farners Prat, amb Joanola i amb Nina Almirall, el Sant Cugat, que ha sortit amb Ambrós, amb Andrea Massons, amb Ariadna Vilés i amb Txell Gimeno, i amb el canvi de Candal, que ocupa la porteria en aquest segon temps. La bola, que l'està jugant Andrea Massons, l'envia a la dreta, el llançament d'Ariadna Vilés, ha sortit a l'ha tocat, diria lleugerament Paula Lladó, compte que veu Fauga Joanola, la bola per al Mirall, bona aturada Miratge Candal, bona aturada la portera del Sant Cugat, aplaudiments des de la graderia dels aficionats Sant Cugatencs, la bola amunt que intentava treure el Bambrós, la lluita Farners Prat amb un raconet de pista, Ariadna Vilés també pressionant, mirant de sortir el Mataró, mirant de recuperar ràpid el Sant Cugat, però no li surt bé. La bola de Farners Prat per Aina Lleonard. Se la queda Prat enrere per Nina Almirall. El que deia, amb aquest ritme del Mataró, que pressiona, que sí, sempre que vol pot sortir ràpid, perquè té jugadores que juguen així, sí, de sortir ràpid, i que fa que l'equip rival doncs hagi d'igualar-ho. Això durant molts minuts, sí, i no tothom ho pot fer. Sí, sí, el Mataró, estem veient un Mataró amb molt de caràcter, molta actitud, supervalentes, i que estan anant a buscar el partit i, pel que veig, deixar-lo com rematat ja. Vull dir, no és allò que segueixen jugant poc a poc perquè van guanyant, sinó que segueixen anant a buscar el partit. I tant, continuen anant a mirar a solucionar-ho ràpid. Juga i ataca. La bola per la dreta, el Bambrós. Bambrós que pot trepitjar, ja li ha tancat la porta Farners Prat. Continua allà amb un raconet el Bambrós. Va posant l'estic i acaba recuperant Prat. L'envia per Nina Almirall. I Almirall per Prat, que l'acompanya. La bola per Aina Lleonard. Segon pal, no ha acabat de rematar. Primera zoga, Joanola. Ostres, Jordi, era una jugada molt maca aquesta, on havien participat totes, sí, i llàstima el remat final. Havien sortit molt bé des del darrere. Després, però, la passada no ha anat on l'esperava. No. Olga Joanola. No, a vegades passa que aquest detall final és el que fa que no entri. Va avançant metres, llença Ariadna Vilés, la bola desviada se l'endú Farners Prat, compta les sortides, un 3x2, a la dreta per Nina Almirall, segon pal, ha tapat Andrea Masson, l'esperava ja. Aina Llaunar, el segon pal. Una cosa que fa molt el Mataró és que juguen molt en equip, o sigui, ara entenc perquè totes porten tants gols, perquè veig que totes es busquen assistències entre totes. Totes es van buscant i sí, totes es van i s'entenen a les mil meravelles. Sí, sí. I un equip que també es nodreix del Nacional Catalana, que recordem que l'any passat es van proclamar campiones de la Copa de la Princesa. Sí, amb algunes jugadores que l'any passat encara compaginaven els dos equips, com Olga Joanola, Nina Almirall, em sembla que també, sí, la Farners. Sí, de fet, la majoria crec que, excepte l'Aina Lleonard, que pel que sé també havia anat vegades amb el Nacional, sí, totes seguien jugant. I al final, tots aquests partits i tots aquests anys és que s'acaba notant. Es nota, es nota. Ara Nina Almirall sortint i buscant Olga Joanola, que se la queda. Busca la passada amb tranquil·litat cap a Farners Prat. Descansa Aina Lleonard, Perarnau que mou banqueta.
i també ho fa Beto Borregán, entre Maria Just substituint Andrea Masons. I ara aquesta pressió del Mataró que fa que el Sant Cugat no la tregui amb els 10 segons que toquen de la seva pròpia pista i, per tant, tornarà a ser bola pel Mataró. Sí, al Sant Cugat veiem que li està costant potser un pèl arribar i sortir de la pressió. Estem veient, no?, que el pas dels minuts està jugant sí. en favor del Mataró, que cada cop és més amo i senyor, no, sí. no només del marcador, sinó també del joc. Sí, s'estan creient i es nota. Mira, ara anar a pressionar aquelles alçades de la pista, doncs, bueno... Ara que veig el Gimeno, llançament, bona aturada. Ballador, la bola, que tornarà a ser... Tornarà a ser pel Mataró, que seguirà fent canvis. La bola d'Olga Joanola. Buscant la passada. Compte, Ariadna Martínez. Tapa bé en defensa. La recuperació del Ambrós. Ambrós té a la dreta. Maria Just busca cap a ella la passada. S'ha d'aturar, pressiona. Farnés Prat. La bola enrere. Ara veiem que ha entrat Carla Naranjo, que donarà una mica més de seguretat de més. El Mataró en defensa, recuperant boles i sortint bé a la pressió. Sí, se n'ha fet un far a la primera meitat de recuperar, sí. de pressionar, d'entorpir les sortides del Sant Cugat. Molt bons minuts. Compte, Maria Jus, el llançament. Ja el Sant Cugat, no vull dir a la desesperada, però sí que és cert sí. que s'està començant en certs moments a precipitar. Sí. Sí, sí, a mesura que el rellotge va baixant, se'ls hi va notant cada vegada més. Aquesta potser com angoixa de voler marcar un gol, almenys per tenir el marcador una mica més a prop. Llançament ha sortit alt, serà possessió de nou pel Mataró. Encara queden 18 minuts, queden molts minuts. Sí, sí. I és 2-0, que és veritat que les directes sembla que estan molt lluny, perquè, òbviament, amb 4 faltes al Mataró i 3 al Sant Cugat, doncs haurem de veure com evoluciona el partit, però es veu difícil que arribem. Sí. Però sí que està clar que encara queden molts minuts per poder marcar els gols que facin falta. Sí, la part divertida de l'hoquei és que hem vist mil casos de que potser en 11 segons, com l'altre dia crec que va ser el Calafell amb el Reus, sí. que crec que anaven guanyant, bueno, anaven empatant i van acabar tornant a empatar, però en 10 segons, tot plegat. Compte, Avilés, aixeca i pica, no troba porteria. Se la queda Maria Just, la bola enrere. Llançament d'Alba Ambrós, queda darrere la porteria, se la vol tornar a quedar Avilés, allà pressiona Olga Joanola, acaba posant l'estic. Demana temps Oriol per Arnau. Sí, ara intenta sortir. Ariadna Martínez se la queda de nou al Mataró. Segueix i segueix la roda de canvis per Arnau, amb Tais Pérez, que ha entrat en pista, que protegeix la bola, acaba recuperant per Otxel Gimeno. Mira de sortir la del Sant Cugat. Gimeno mirant de creuar la divisòria, la bola entre línies, una bola d'aquestes complicades, acaba quedant-se de nou Gimeno. Maria Just, Just que aprovarà el llançament, atura sense problemes Paula Lladó, comptarà la sortida, Ariadna Martínez per la dreta, aprovarà la diagonal, marxa de dos, ha acabat tirant la bola enrere, bola per Farnés Prat. Sí, ara sembla que el Sant Cugat està arribant més i generarà més perill. Sí, per això podem entendre, no?, el sí. temps mort aquest de Pere Arnau, perquè dins del control, que és un 2-0, sí. Hi ha el descontrol que comences a veure que el sí. rival va arribar. Sí, sí, exacte. Anem a veure què diu Oriol Pere Arnau, el tècnic del Mataró. A veure, aviam, venim, ràpid. Venim a la passa, Sani. La primera cosa, amb el tema de tenir estructura a mitja pista, tenir estructura a mitja pista és el mateix d'ara, que la Thaís intenta descarregar, no hi ha ningú aquí, això és una, però és que la segona és, quan estem rodant i ens assalten dos, aquesta ha d'avisar que hi ha la descàrrega a banda contrària, perquè aquí abans ens ha passat que això estava així.
vale? I no hi ha ningú aquí. Si aconseguim llegir que hi ha aquí, ja és entrada, però necessitem possessions llargues i necessitem tenir paciència amb atac, d'acord? Sí. El tema de la sortida de pressió, tornem al comentari de la mitja part, que aquesta, si està apurada, aquesta li ha de dir, amiga, estic aquí, que te la tinc que poder descarregar, i ens ha tornat a passar, i és el cas de l'Ari, hi ha una companya aquí i no avisa, no avisa. I li ha d'avisar, li ha de donar la informació. Tercera cosa, amb el tema de l'Avilés, que defensi fondos d'una vegada, si us plau, que defensi a baix. Sí, però ens hem passat 6 minuts que no hi era. Vale? I l'última cosa. Segons pal, si és el cas de l'última conta, ho frenem abans. No ens passem de frenada per rematar segon pal. Sobretot un temps mort de control, de com posicionar-se per tenir el partit controlat, de no prendre mal. Sí, exacte, molt tàctic, també per donar-li tranquil·litat i paciència a les seves jugadores, que al final ho estan fent bé, van per davant del marcador i només fa falta que s'acabin els minuts, per així dir-ho, i que tinguin paciència. Juga i ataca el Sant Cugat. Veurem què intenta Borregan per mirar de trobar, sobretot el primer, ja no dic empatar el partit, sí, i anotar un primer gol que et doni opcions, perquè és el que li està costant al seu equip, trobar de moment el golet que et posi dins del partit. Ara ho intentava Maria Just, acaba recuperant el Mataró, la bola per Carla Naranjo, tapa i pressiona Laura Porta, vol recuperar el Bambrós. Sí, aquest gol, bueno, aquest primer gol, si el pogués fer el Sant Cugat, els hi donaria molta vida. I potser la relaxaria una mica més. Sí, ara ho intentava penjar el Bambrós, ha acabat tapant bé Paula Lladó, recupera Ariadna Martínez, pressiona amunt Laura Porta, la bola per Farners Prat, l'envia amb una esbola de nou. Aprofita per fer canvis, el Pere Arnau. I també Beto Borregan. Tots van fent canvis. Sí, quasi que estan fent canvis a l'hora, estic veient. Sí, com, no? Contraprogramant-se un a l'altre, mirant de contrarrestar el canvi que fa l'altre. Sí, sí, al final una jugadora nova i és una jugadora maire. Ha entrat precisament Anna Martín en pista. Ha entrat per la seva banda la Mar Parés, també per part del Mataró. Juga Carla Naranjo, ja darrer quart d'hora d'aquest partit, amb el 2-0 el marcador, guanya el Mataró. La bola de Taix Pérez dins l'àrea, no ha pogut rematar Marc Parés, se la queda el Bambrós. Bambrós darrere la porteria per Maria Just. Aquesta mirant de sortir des del darrere. Ariadna Martínez allà pressionant a dalt. La bola per al Bambrós. Bambrós entre dos, se la deixa enrere. Marc Parés que se l'endú. I anirà també Laura Porta. Veurem aquesta bola dividida. Acaba recuperant el Sant Cugat. Sí, sí, perquè veiem allà tres jugadores que no hi havia manera. No, hi havia manera que aquella bola sortís d'allà. Sí, sí. Servirà el Bambrós. Bola amunt. Bambrós pressionada per una jugadora del Mataró. Està allà a sobre. Sí, el Mataró no ha deixat de pressionar en cap moment del partit. No, no, sempre a sobre. És d'aquells equips que pressiona tant, que està tan a sobre del rival, que suposo que com a contrari deu ser desagradable, no? Sí. Que sempre estan allà a sobre pressionant-te, no et donen un minut de respir. Sí, és una mica estressant, perquè al final no tens aquells potser 2-3 segons per pensar, perquè la tens tan a sobre que has d'actuar ràpid. Has de decidir ràpid. I més si és durant tot el partit, com ara. Ara la recuperació de Maria Just, just per l'esquerra, just que la penja, acaba tallant Naranjo, surt bé el Mataró, compta la contra, Naranjo apareix dins l'àrea, no ha acabat de trobar la passada, tapat Llatxe Candal, ara qui surt ràpid és el Sant Cugat, la bola de Maria Just, el llançament, Tubet, creuat, recupera Laura Porta, allà un raconet de pista, se n'en surt el Mataró, acaba quedant-se-la Taix Pérez, la bola torna a ser pel Mataró. Sí, veiem que el Sant Cugat no acaba d'arribar, clar, clar. Vull dir, els hi està costant encara. Sí, el darrer metre, no? Però l'últim llançament no acaba de ser bo. Exacte. Aquells metres finals no,
No acaben. Ara mirant de sortir ràpid. La bola dividida. Marc Parés, que posa el cos, se l'endú i acaba recuperant de nou per el Sant Cugat. Maria Just mirant de sortir des del darrere, la bola per Laura Porta, que creua la divisòria, recupera de nou el Mataró, Ariadna Martínez per la dreta, tapa, pressiona el Bambrós, mira de recuperar el Sant Cugat, i a falta d'Ambrós. Empat a 4 amb faltes. Sí, bueno, a no ser que ens sorprenguin ara amb moltes faltes, no crec que puguem veure una directa. Té pinta que no. No, de moment no. Bueno, que hi ha vegades que passa, eh? Hi ha vegades que de cop i volta el partit es gira i mira, pels dos equips tenen una. Sí, és veritat que, òbviament, el Sant Cugat poc a poc anirà... Clar, apretant sí. Més... Ara compta aquesta bola interior, Bullying. Era Bullying. Reclamen... Sí, molt bé. Penal. La feina de Xeta, de moment, en aquesta segona part. Sí, sempre és complicat sortir sí. quan no has començat el partit. Sí, surts així més freda. Potser no estàs tan dins mentalment. No, molt bé. Mira, de sortir el Sant Cugat. Mira, de sortir des del darrere Maria Just. Que clar, fa un desplegament físic només per arribar a mitja pista, sí. Que després ja un cop ha creuat ja... Estan les bateries al mínim. Clar, ara el Sant Cugat s'està desgastant amb aquests detalls, que potser seria més fàcil sortir amb dos, tres passes i tindria les seves jugadores un pèl més descansades. Intenta el llançament. Maria Just, ha tapat molt bé Marc Parés, la bola per darrere la porteria, buscant Ariadna Martínez, que ataca per la dreta, a punt de recuperar el Bambrós. I el límit de la directa, la recuperació sí. Del Bambrós, perquè s'ha deixat l'estic, sí. Gairebé enganxa la jugadora al Mataró, bueno, l'ha enganxat, ha anat al terra. Sí. Sí, torna a fer canvis Oriol Perernau, es preparen Olga Joanola i Farnés Prat. Sí, han tingut els seus minuts de descans, mirant d'entrar de nou en pista. La bola de Laura Porta, buscant la bola interior. Una que reclamava Beto Borregán, buscar Maria Just, que estava sí, sola a mitja sí, pista. Sí. S'ha ofuscat buscant una bola interior. A compte, Naranjo no ha acabat de rematar. La passada era bona de Thais Pérez. Falta del Sant Cugat. Ostres, doncs mira, amb sí, la interior, sí. Sí. Profita ara. Ha entrat Farnés Prat en pista, ha marxat Ariadna Martínez. També minuts de descans per Carla Naranjo. Sí, sí, veiem una rotació molt ràpida, perquè la Carla no havia entrat feia molt. Exacte. Però tant d'ella com de totes les jugadores, les va canviant, suposo, per estar bé. No sé si ha sortit Júlia una mica emprenyada, Carla Naranjo. Doncs ara no la puc veure, deu estar a l'interior d'aquesta banqueta. Que no sé si ha deixat l'estic sí. A terra, perquè... Sí, no sé l'estic si... està just a la paret. No sé si era un canvi que no s'esperava la jugadora. Bueno, arriba un moment amb aquest ritme de partit que totes volen ser a pista, totes volen lluitar-ho i en el moment no ho entens, però tots els tècnics tenen els seus motius per fer els canvis que fan. I tant. Jugarà. L'únic que els jugadors, per definició, doncs, acostumen a ser egoistes, no? Sí. I miren per ell i potser pensen que ells estaven bé en aquell moment. Sí, a vegades costa veure-ho, sobretot quan portes tota l'adrenalina d'un partit, estàs dins i et canvien i potser penses, ostres, m'agradaria haver acabat. Que segurament qualsevol entrenador preferirà un jugador que s'emprenya quan el canvien sí. Que no un que és igual. Sí, exacte. Bona senyal dins sí, el que exacte. I un altre canvi pel Mataró, entra Nina Almirall substituint a Marc Parés. La bola de Thais Pérez, darrere la porteria, buscant la passada enrere amb espai, Nina Almirall. La deixa per Thais Pérez, que rellisca al terra, compta la bola per Laura Porta. Porta, que ràpida ha estat per Reis Prat. Sí. I ara compta segona jugada, Paula Lladó tapant-li la rematada Maria Just.
Molt bé, defensant Farners Prat, eh? I vol aturar això Oriol Perarnau, que demana temps mort. Doncs un altre temps mort, que ha demanat Oriol Perarnau. Nosaltres aprofitarem quan hi hagi un temps mort i anirem a escoltar Beto Borregán, perquè, òbviament, quedant 9 minuts, 2-0, sí. Volem saber què inventa Beto Borregán o què li diu a les seves jugadores per mirar de capgirar aquest marcador. Sí, a veure com planteja aquests últims minuts. Que, de fet, encara en queden molts, encara que no ho sembli, encara queden 8 minuts i poden passar moltíssimes coses. Queda moltíssim, queden... Ara, compte, aquesta bola, Taix Pérez, pèrdua, no, acaba apareixent Joan Ola, vol recuperar Ana Martín, se l'endunin al Mirall, el Mirall que regira, vol enrere, la puja Olga Joan Ola, la passada per Nina al Mirall, a l'esquerra, Taix Pérez dins l'àrea, ha tallat i ataca Ariadna Avilés, Avilés per la dreta, pel mig Ambrós, Ambrós que prova el llançament, no ha acabat de rematar, i ara hi haurà Blava per Lladó. Hi haurà Blava per Lladó, perquè ha enganxat Anna Martín. Ostres, Jordi, mira que normalment no acostumem a veure no, blaves a les porteres. No acostuma a ser habitual no. Veure blaves per porters o porteres, i sí. En canvi, avui els dos equips han vist una blava a les sí. Seves porteres. Sí, molt similars, de fet, les dues per enganxar de les TIC. I es prepara ja Vinyet Junca, portera del Nacional Catalana, per sortir a pista. Escoltem Beto Borregán. Si va por fuera, segundo palo. No hay bloc. La doy aquí, como hemos rectificado, y aquí no hay bloc. Te encaras, como aquí el que hace 3 metros para aquí, si tiene alguna le pegas, y si no, pase. La voy a abrir aquí, la voy a abrir aquí. O sea, en cada asiento sube. Si no, cambiaremos el juego otra vez y haremos esta con tu juego interior aquí, ¿vale? Y va la de la bola. Y fem que la del bloc entri per aquí, així sí, Lari. No hace falta. Esta que venga aquí, ¿vale? La del bloc que venga aquí. O sea, el robo, que tengamos la contra. Si no pasara esto, que nos suben, que van a subir, jugaríamos completos con interior y va la de la bola. Tú te apañas o media vuelta o la dejas, ¿vale? Y 40 metros, ¿vale? Venga, va. Doncs Beto Borregán donant les instruccions. Òbviament, ara el partit no vull dir que canvia, perquè òbviament primer ha de marcar Ariadna Avilés la falta directa, però després tindrà 2 minuts amb superioritat al Sant Cugat. Per tant, òbviament, es presenten 2 minuts diferents a partit. Ostres, i és penal. Jo pensava que era... Sí, clar. Clar, sí. És penal, perquè l'enganxada ha estat dins l'àrea. No com l'altre cas, que ha estat fora l'àrea. Per tant, serà penal. Veurem Ariadna Avilés, el llançament i el gol. Gol. Marca. Ariadna Avilés marca la jugadora del Sant Cugat. 2-1. Sí, Ariadna Avilés que té un xut potent. Ara ho acabem de veure. Molt ben llançat aquest penal. També, pobre Vinyet, al final... És el que dèiem abans de la xeta. Sortir freda és complicat. Doncs 2-1 al marcador. Sí. Canvia el partit. És veritat que el Mataró ha recuperat la jugadora que tenia amb inferioritat i ha entrat en pista Aina Lleonard, però òbviament el partit canvia perquè s'acosta al Sant Cugat i ja sabem que tot això són dinàmiques i sí. Quan acabes de marcar vas amunt. Sí, exacte. Al final quan et veus un 2-1 i veus que estàs tan a prop primer de l'empat que de la victòria, crec que el teu cap automàticament intenta donar el màxim. O sigui, més inclús que abans, perquè tens com una motivació i ho veus més a prop. La bola, que se la queda. Ariadna Avilés puja al Sant Cugat, mirant de sortir d'aquesta pressió que planteja el Mataró. Avilés, banda esquerra, s'atura, l'envia per Laura Porta. Porta per Avilés, de nou Laura Porta, s'atura, a la dreta té el Bambrós. Ambrós, mirant de filtrar una bola, ha acabat aturant. Vinyet Junca, la bola seguirà de nou pel Sant Cugat. Ariadna Avilés marxa d'una llença, ha tapat Olga Joan Ola, de nou possessió per Laura Porta. Sí, ara el Sant Cugat està sent molt més vertical perquè, clar, veu aquestes opcions sí. I també el Mataró està, bueno, s'ha notat un pèl nerviós. Ara la bola a mitja pista, s'ha d'aturar el joc perquè ha perdut
Laura porta la seva genollera i se l'ha de col·locar la jugadora del Sant Cugat, que està a l'interior de l'àrea. Està Paula Lladó preparada per entrar, no, Júlia? Efectivament, la tenim aquí al costat i l'entrenador Oriol Perarnau li va dient: Paula, prepara't, prepara't, que la que sigui el temps ja podrà entrar. També és veritat que és diferent haver-hi un temps, un descans pel mig, que és el temps que ha tingut la Iratxe també, a part dels dos minuts que ha entrat, doncs sí. Aquells 10 minuts per escalfar una mica sí. Més, que no pas ara Vinyet Juncà, que s'ha de menjar, sí. A més, el tram que és de partit, que és el tram final. Sí, sí, al final la Paula ha fet tot el partit, vulguis o no, estarà més dins, almenys mentalment, també físicament estarà més escalfada, i bueno, jo crec que és un bon canvi. La veritat, a part la Vinyet és una portera jove, mentalment també a vegades no té per què ser així, però pot afectar més. La bola que se la queda Avilés per Ambrós, prova el llançament, la bola interior a l'àrea, tapat. Vinyet Juncà, és possessió pel Mataró. La bola Nina Almirall per Aina Lleonart. De nou, per Nina Almirall, aquesta Molga Joanola. Pressionant Txell Quimeno, la passada és bona per Nina Almirall, un pet llarga, acaba volent jugar amb la tanca. I ara s'efectuarà el canvi. Surt de pista Vinyet Juncà, aplaudida pel Jaume Pereira León, i torna a entrar la portera habitual, Paula Lladó. Sí, a vegades et penses que no sortiràs en partit i mira, treuen una blava i has de sortir sí. A parar un penal. Sí, sí, i has de sortir i has de tenir dos bons minuts. Sí, exacte. Doncs ataca el Sant Cugat, mirant de creuar la divisòria. L'acaba perdent Ariadna Vilés, se la queda Lleonart, que es planta dins l'àrea, aturat i l'aixec endalt en dos temps, compta la bola interior, vol sortir Txell Quimeno, se l'endú Quimeno, l'acompanya a porta, la bola per Laura Porta, un pen llarga, és possessió encara pel Sant Cugat. Darrer 6, la bola enrere. Que hi ha una jugadora que ha partit l'estic, no? Ostres, sí. No he vist el moment. Sí, no... Ha degut estar la... Ha degut ser la Iratxe, no? Sí. O l'Alba, potser? Em sembla, company, sí, que ha sigut l'estic de la Iratxe, perquè li acaben de donar un de nou des d'aquí, des de sí. La banqueta, visitant. Sí, curiós que no... Bueno, pel que veig des d'aquí no és un estic de porter, és un estic de jugador sí, normal. Sí. Exacte. Sí, sí. Doncs, canvi d'estic. Sí. Ha hagut de parar Jordi Reverter, la bola que estava sent pel Sant Cugat, que a falta de 5'43 doncs està buscant aquest gol de l'empat aquí al Jaume Parera. Ariadna Vilés es planta dins l'àrea, no acaba de poder rematar. I el que dèiem, un Sant Cugat que està arribant allà, però no acaba de rematar. Sí. Sí, potser és el que deies abans, aquells metres finals no acaben de ser bons. La falta ara de Laura Porta sobre Aina Lleonart. Empat a 6 amb faltes. Queden sí. 4 per aquí, per arribar a les 10. Queden 5'24. A veure com reaccionen els dos, tots dos equips. Sí, sí, sí. Si el ritme és el que hem vist fins ara, no s'hauria d'arribar. Però sí que és veritat que ja ho sabem, que tot canvia quan sí. Arribem al tram final de partit. Sí, sí, en un minut pots arribar a fer moltes faltes. Només que, clar, potser si el Sant Cugat vol anar pel partit, implica que haurà d'anar més fort i potser se li escapa alguna falta més. Mira, de marxar el Vambrós per la tanca, continua el Vambrós, la bola per Avilés, aixeca, pica, no acaba de rematar, se l'endú Olga Joanola, la passada endavant, el Mirall, Farners Prat, Joanola, patina cap a darrere la porteria de Candal, la bola enrere, a mitja pista, Farners Prat amb Aina Lleonart. Ha demanat temps mort. Beto Borregan, efectivament, companys. Doncs va, anem a escoltar què diu en Beto, tècnic del Sant Cugat.
entenderme bien. No les llego aquí y la doy aquí. No, no, tengo que hacerla bien para traerlas aquí, bajarlas y la doy aquí. Y ella en cara, ya se va a ir igualmente. Si no saltan, que no se... Eso es. Y si no, eso es, cojones. Si no, por el 7. Y si no, lo que te he dicho, rectificamos. La doy aquí abajo a la Che y corto yo. ¿De acuerdo? La que la haga. Mejor que la hagas tú, ¿vale? Yo hago aquí, o le doy y voy yo. Pero lo principal es esto y quedaros quietas. Por si la pierde, ya tengo dos temas defensivos. ¿De acuerdo? En defensa. ¿Y si no, ya re? En defensa estática, ir subiendo un pelo. ¿Vale? ¿Qué van a hacer? La van a tirar y van a cortar. ¿Vale? Atentas a esto. Yo voy subiendo. En cuanto la den, gano y me meto delante del cuero para que no corten. ¿Vale? Pero la que tiene que estar atenta a la de atrás para cortarla, si llego, ¿eh? Si no llego, recojo, pero vais a cortar más de una vez y en lugar de frenaros ir para aquí, yo para arriba, tío, para arriba, todo el rato. ¿No es la tría, no? Lo clavaréis, pero hay que hacerlo bien, tranquila, falta un huevo todavía, ¿vale? Y si no, ya el dribbling, va. Ajustos i ajustos, però es nota, eh? Ofensius, pràcticament tots, l'últim defensiu de com defensar, de pujar una mica més i apretar una mica més per mirar de recuperar, però sobretot mirar que l'equip estigui ben posicionat en atac per generar ocasions. Sí, ara al final el que li interessa al Sant Cugat és empatar el partit primer i tot això a base, bueno, primer d'una bona defensa i poder sortir bé a l'atac. I mentre Beto Borregan donava les indicacions, Iratxe Candal es dedicava a encintar bé aquest estic de jugadora perquè se li adaptés millor al seu estil de joc. Clar, perquè, òbviament, el guà de la portera doncs, sempre és més difícil d'agafar i ara, doncs, mirar de fer-se'l una mica seu en aquest, per jugar aquests 4-41. La bola d'Alba Ambrós, mirant de creuar la divisòria, la perdrà el Sant Cugat, bona pressió del Mataró. Sí, ha sortit molt fort després d'aquest temps mort. Pressionant, recuperant la bola, fent que hagi de defensar l'equip rival. Sí, em sembla que les jugadores del Sant Cugat estan un pèl més cansades perquè al final no han tingut tanta rotació com les del Mataró. Es nota, s'està notant que el Mataró rima més fresc. Sí, exacte. Per exemple, el Bambró es porta molt de rato jugant. I se li nota la cara també que està cansada. Sí. La bola que acaba sent d'Aina Llaunar, Maria Just, la bola del Sant Cugat, mira de marxar, Ariadna Vilés per la dreta, la maga entre les caves, Ariadna Vilés no acaba de llançar, sí, li ha sortit desviat, i una altra vegada el que dèiem, eh? Ariadna Vilés ho fa tot, arriba en toca, però després no acaba de rematar com Déu mana. Sí, la jugada personal és boníssima, l'únic que després de recórrer tota la pista també és difícil arribar allà davant i tenir bé el cap. Completament d'acord, que al final... Sí. Costa molt ser clarivident amb aquesta situació i després del que ja portava fet Ariadna Vilés. Sí, però bueno, també pel Sant Cugat, veure que ni que sigui estan arribant bé i tot, també dona una motivació extra. Ara la passada que no hi arriba Txell Gimeno, se la queda Aina Llaunart. Llaunar, que patina, juga amb la tanca, recupera finalment Txell Gimeno, la bola per Maria Just, Just per la banda esquerra, intenta per l'esquerra, però tapa bé el Mataró, la bola enrere, Txell Gimeno, Ariadna Vilés, es va perfilant, la bola per Alba Ambrós, Alba Ambrós, patinant, ficant una mica de calma en aquests darrers 3 minuts de partit amb el 2-1 al marcador. Ariadna Vilés que encara trepitja, Ariadna Vilés que llença, bona aturada, Paula Lladó tapant tot el primer pal, tot l'espai, se la queda Nina Almirall. Almirall que ataca contra Llaunar, que guanya l'esquena. Sí, llàstima, aquest va ser un pèl massa llarg. Sí, ha acabat d'arribar-hi. Sí, però era molt bona jugada. Ho ha fet bé, perquè les dues jugadores han esperat el moment idoni. Sí. Una per fer el pas i l'altra per guanyar l'esquena i mirar d'arribar sola a porteria. Juga el Bambrós, la bola per Maria Just, banda dreta, pressiona Farnés Prat, se la queda la jugadora del Mataró, mira de sortir ràpid, pot recuperar Txell Gimeno, la bola que l'amaga amb el cos, mira de buscar la passada enrere. I arribarà Maria Just, però ja tindrà a sobre Nina Almirall i es vola més. Sí, veiem que l'ambient del pavelló també ja està més tens esperant aquests últims 2 minuts de partit, a veure com s'acaba... Bueno, per aquí s'acaba decantant el partit, bàsicament. Es nota que el marcador està 2-1. Sí, exacte. Que ningú té del tot clar. No, no.
Servirà Farnés Prat. La bola per Nina Almirall. Enrere per Joanola. Joanola que vol marxar. I marxa bé. Continua Olga Joanola. Joanola que s'atura. L'envia darrere la porteria. Llaunar per Farnés. La passada enrere ha estat bona per Nina Almirall. De nou Farnés Prat. Pressiona el Vambrós. Aina Llaunar. Juga amb el temps. Juga amb la paciència del Sant Cugat al Mataró. Rodant la bola. Fent que persegueixin sombres les jugadores roig i negres. Ara compta el llançament, la bola al ferro. Ha tocat el travesser. Molt bé, Joanola, eh? Ha fet molt, molt bé. Sí, hi havia espai dins i l'ha aprofitat perfectament. Recupera Maria Just, recupera el Sant Cugat, posa la directa, marxa d'una, vol marxar d'una altra, continua Just, no acaba de trobar Txell Gimeno, ha tapat Llaunart i torna al Sant Cugat, la bola nou per Maria Just dins l'àrea, no hi havia ningú al segon pal, a punt d'entrar pràcticament al darrer minut, la bola que se la queda Nina Almirall, que ataca, que avança metres, sí, la deixa enrere. Beto no té pensat treure la cinquena jugadora per empatar el partit ni res. Confia en aquestes quatre i... De moment no ha donat indicacions a les seves jugadores. Al final és una cosa que ho tens molt treballat, sí. o és perillós, també. Sí, sí, sí. Sí, perquè pots passar d'un 2-2 a bueno, un 3-1. Sí. Ja en el darrer minut, 55 segons, i queden al partit. La mou el Mataró, vol recuperar el Vambrós, se la queda. Ataca el Vambrós, pràcticament serà la darrera possessió del partit. Maria Just, Txell Gimeno dins l'àrea, ha tapat Farnés, se la queda Txell Gimeno, no, Nina Almirall, pressiona dalt al Sant Cugat, surt molt bé Nina Almirall, la passada no ha controlat Olga Joanola, se la queda de nou al Sant Cugat, pujant Maria Just, mirant de marxar, enganxada a la tanca, pressiona i recupera de nou Joanola. Molt bé, aquí el Mataró. Sí. I ara, molt bé, una altra vegada el Sant Cugat. El Sant Cugat recuperant, i ara recuperant de nou. Aina Llaunar, dins l'àrea, Llaunar. Mira, no acaba de marxar a porteria. Sap que és millor tenir la bola, sí, que el partit s'acabi aquí. I té pinta que això no serà el que passarà, perquè queden 3 segons, perquè la bola està un raconet i perquè el Mataró acaba enduent-se els 3 punts en aquesta setena jornada. Semblava que ho tenia a tocar, semblava que, sí, que podia matar el partit a l'inici de la segona meitat, sí, sí, però ha hagut de patir i patir per aconseguir la victòria a casa. I molt ben patit el Mataró, eh? Ho ha gestionat molt bé els minuts finals, ara, per exemple, Aina Llonar, que no ha acabat d'anar a porteria, al final són detalls que marquen la diferència. Sí, i la sensació, no?, que el Sant Cugat li ha faltat una mica més de rotació, una mica, sí, més d'energia al final, sí, per, de les seves jugadores per poder, doncs, estar competint amb el ritme, sí, que ha proposat el Mataró. Sí, perquè al final, quan et falta l'oxigen, el camp no pensa igual, i aquells passes que potser haurien d'anar a l'estic no acaben anant. Allò que te'n vols anar per la banda, no pots. Bueno, s'ha notat. Doncs el Mataró, que suma aquesta victòria, és la quarta, sumarà 12 puntets. Parlàvem abans de començar el partit amb Oriol Perarnau i deia, d'aconseguir avui la victòria, doncs ja marxem per l'aturada que hi haurà per l'europeu, sí, amb certa tranquil·litat, perquè estem, sí, fent la feina contra els rivals de la nostra lliga. I, per tant, doncs, bones sensacions pel Mataró i un Sant Cugat que haurà de seguir, perquè, òbviament, és veritat que està en una zona mitja, però, sí, però bueno, no es pot encantar, perquè, ja ho hem comentat en algun, sí, moment, està sent difícil veure quins equips estaran a baix. Sí, totalment. Potser els de dalt sempre estan una mica més definits, però els de baix sempre acaba havent una guerra. I el que et penses que potser és el que té més números de baixar és el que s'acaba salvant i al revés. Doncs la pinya que ha fet el Sant Cugat, agraint a la seva afició, doncs aquest que s'hagin desplaçat cap aquí. I ara, 3/4 del mateix amb el Mataró, que se'n va allà a la grada del front mataroní per poder, doncs, celebrar la victòria amb la seva afició. I nosaltres, de seguida, doncs, amb la Júlia Montfort, que ja de seguida tindrà protagonistes i podem escoltar les opinions després d'aquest partit. Una setmana vinent
on la propera jornada, la vuitena, el Sant Cugat doncs s'enfrontarà al Gijón a casa. De fet, ho farà entre setmana, per tant el dimecres hi haurà jornada intersemanal pels equips, aquells equips que juguen competició europea en cap de setmana, i per la seva banda el Mataró, que sí que jugarà el cap de setmana, ho farà a la pista de les Rozas. Anem ja amb Júlia Monfort. Què tal, companys? Estem aquí amb Aina Llunar, capitana i autora d'un dels gols. Com d'important era treure aquesta quarta victòria d'Hoquei Lliga? La veritat és que molt. Vam tenir un inici bastant dur i ens va costar arrencar, però un cop superat aquest primer entrebanc, estem treballant molt, l'equip està content, l'equip està obtenint els resultats que ens mereixem, i la veritat és que estem molt contentes, molt orgulloses, però encara queda molt, i a continuar treballant i amb la mateixa línia, esperem. Un partit petit, no? Estem parlant d'un 2-1, però haguéssim pogut parlar perfectament d'un 2-2. Sí, sí, i d'un 2-3, al final, el Sant Cugat, sempre, cada temporada ens costa molt. Crec que som un equip amb estil de joc bastant similars, amb jugadores joves, amb aspiracions similars, mitja taula cap amunt, i al final sempre ens costa, sempre ens fan patir, i això és el hockey, i això és el que ens agrada. De fet, sempre un partit contra ella és un partit que sabem que patirem, que haurem de treballar i que ens exigeixen el nostre màxim. De cara a la propera jornada, què ha de treballar el Mataró? Home, doncs, a veure si abans del peron podem tornar a puntuar. Tornem a moure'ns, anem a les Rozas, i un desplaçament llarg mai és fàcil. Intentar seguir la mateixa línia, el bon treball, i si podem puntuar, puntuem, i si no, doncs ens queda un mes per agafar més forces i per mirar-nos la temporada, que és molt llarga. Perfecte, enhorabona per la victòria. Sí, gràcies. Gràcies. I ara, Jordi, tenim també protagonista per part del Sant Cugat, un partit molt ajustat, és el que parlàvem amb l'Aina. Parlem d'un 2-1, però podíem haver parlat perfectament d'un 2-2. L'heu tingut, el partit? Sí, bueno, sabíem que el Mataró és un equip que aprofita molt bé els errors. Nosaltres hem sortit a pressionar a dalt, però no, la bola no entrava i no s'ha donat. Què creus que ha faltat? Bueno, el gol ve d'una mala fixada, 40 metres, i l'altre, un xut, un rebot. Crec que hem tingut mala sort, però hauríem de tret algun punt. De cara a la propera jornada, què ha de millorar el Sant Cugat? Bueno, això el que et dic. Nosaltres som un equip que anem a pressionar 40 metres. Si tanques aquí darrere, és molt més fàcil que no t'entrin boles. Hauríem de millorar això, la pressió, fixar bé les marques, i els errors són nostres i no cometre tants errors. Perfecte, moltes gràcies. Doncs aquestes eren les paraules de les protagonistes, de les autores dels gols d'aquest partit d'aquí Mataró, que ha acabat amb victòria del conjunt d'Oriol Perarnau. Ariadna Vilés, òbviament, clar, ara li ve dos, tres partits amb el Sant Cugat, que passarà pel dentista, amb el Gijón, amb el Palau i amb el Manlleu. Vull dir, partits complicats pel Sant Cugat, que han d'estar ben preparats. Mentre veiem les estadístiques, el Sant Cugat, amb aquests 19 xuts a porta, 16 pel Mataró, el penal que ha aprofitat, la directa que no ha aprofitat el Mataró, el penal que ha aprofitat el Sant Cugat, i les bones actuacions de les dues porteres, tant d'Iratxe Candal com Paula Lladó, però no ens oblidem de Carla Batlle, que ha estat molt bé a la primera meitat, i també quan ha entrat Vinyet Juncà ha fet un bon primer tram d'uns bons 2 minuts, els que ha estat en pista. Marlena, que ho hem de deixar aquí, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Espero que t'ho hagis passat bé. Molt, la veritat. Mira, doncs ja sabem que repetiràs. Sí. Això està clar. Sí, sí. Molta sort a tota la temporada amb el Manlleu. Moltes gràcies, Jordi. Ha estat un plaer estar aquí. La veritat, m'ho he passat superbé. I a part, ha ajudat que el partit ha estat superinteressant. Això també és raó. El partit ajuda molt. Sí, sí, la veritat és que sí. Que ha estat molt interessant i ens hem passat bé. Moltes gràcies. Fins la propera. A tu. I gràcies també, Júlia Monfort, companya de Televisió de Mataró. Gràcies a vosaltres, sou més que benvinguts aquí a Mataró. Ja ho sabem, i ens encanta venir aquí al Jaume Parera i aquí a Mataró. Nosaltres ho deixem aquí i tornem cap a Barcelona, perquè, òbviament, els esports continuen aquí a la xarxa. Fins la propera, adéu-siau.